Perfecte, això és el que us volia dir. Donar-vos la benvinguda en aquesta primera sessió del 2024. Com sabeu, els quaderns de mercats és la proposta formativa que tenim des del Consorci, específica i dirigida de manera, com deia, de manera específica a les necessitats dels mercats municipals, que és un projecte formatiu que estem tirant endavant des del 2019, per tant, ja són 5 anys, que es diu ràpid, amb una pandèmia al mig, que ens ha obligat a tots, no?, a digitalitzar-nos. I, per tant, doncs, és aquest, com deia, aquesta formació específica del Consorci dirigida als mercats municipals. El format sempre és online per poder afavorir l'assistència de tothom i, com dèiem, l'objectiu de crear un espai de formació i aprenentatge i donar eines per poder, diguem-ne, afavorir aquest creixement empresarial, que al final és el que pretenem, no? Aquest creixement empresarial i de competitivitat dels mercats municipals. Aquest any us presentem tres quaderns que estan molt enfocats amb la innovació i amb la sostenibilitat dels mercats, sobretot tenint en compte els hàbits de consum, no?, que la ciutadania, doncs, no només està demostrant, sinó que està demandant també, i per tant com ens adaptem a tot allò que la ciutadania, doncs, d'alguna manera demana. Com sabeu, no hem canviat el format perquè pensem que és un format que funciona. Hi haurà una primera part on doncs es farà una exposició de tota la part dels continguts que us volem exposar, de 90 minuts, i després un debat per resoldre dubtes, per fer comentaris, per fer reflexions, de 30 minuts de durada. Després, tots aquests materials i tots els vídeos es publicaran a la web elsmercats.cat. Ja sabeu que per qualsevol dubte sobre les formacions podeu enviar un correu alsmercats@gencat.cat. Sabeu que la Sílvia Recasens és la persona de l'equip que està darrere d'aquest projecte i que, per tant, doncs, també us podeu dirigir diguem-ne, a ella per qualsevol dubte que tingueu. I entrant una mica de manera específica en aquells continguts que veurem en les properes 3 sessions, en primer lloc, el que veurem avui és doncs, claus per activar la sostenibilitat a la meva parada i incrementar les vendes. El quadern número 2 serà... Porque es una formación. ¿Y qué vas a ir? No, me lo pondré en el coche, ¿eh? Como si fuera la radio, como si fuera un podcast. Disculpeu, poseu, mutegeu el micro. Bueno, sembla que la formació que estava presentant agrada bastant, diguem-ne, eh? Si podeu apagar el micro, els que no estigueu intervenint, val? Perquè si no sentim totes les converses. Gràcies. Re, us deia que avui el quadern que presentem és el de com activar la sostenibilitat a la meva parada i incrementar les vendes, però en farem d'altres. Ja segurament heu rebut per correu electrònic la programació i, per tant, jo, si de cas, no cal que torni a repetir una mica quins seran els temes que es tocaran en les properes sessions. Dir-vos, important, que la ponent d'aquest cicle formatiu és la Imma Pérez, que ens acompanya, que és la fundadora de Notòpic, amb més de 25 anys de trajectòria desenvolupada en diversos àmbits del sector del comerç, com és la gran empresa, l'administració pública. Ha col·laborat amb més de 400 organitzacions, precisament contribuint en la generació de nous productes, models de lideratge transformadors i competitius, i pensem que és la persona indicada per poder dirigir les properes sessions. Per tant, com us deia, si voleu, jo ja us deixo amb ella, que és la persona que farà aquesta sessió. Agrair-li molt també doncs, que s'hagi avingut a poder participar d'aquest projecte del Consorci, i en tot cas, doncs, ja sabeu que la gent del CECAM estem a la vostra disposició per tot allò que pugueu necessitar. Moltes gràcies, Agnès. Se m'escolta bé? Sí? Perfecte. Doncs encantada d'estar avui als quaderns dels mercats i encantada de poder compartir amb vosaltres el coneixement que avui generarem.
comentar-vos que aquelles persones que vau estar al Congrés de Mercats Municipals organitzat el passat mes de novembre pel Consorci, doncs d'alguna manera els sonarà alguns dels apunts que comentaré avui, tot i que en aquest cas parlarem amb bastant més profunditat. A veure, un momentet. Em permeto, si em permeteu, vaig a compartir la presentació. La veieu bé? Sí? Perfecte. Comentar-vos que a la part final hi haurà un petit espai de conversa, però si veiéssim que hi ha alguna cosa que no es veu correctament, la Sílvia Recasens, que està al meu costat, a l'altra banda de la pantalla, podrà d'alguna manera també donar l'alt i podrà fer els matisos que toqui perquè jo també pugui fer la presentació el millor possible. El que esperem, sobretot, un momentet, el que esperem és que sobretot aquesta presentació sigui útil i que sobretot us permeti... Vale. Jo crec que ara es veu correctament, oi que sí? Perfecte. Doncs començo a parlar dels mercats. En aquest cas, mira, Perdona, momentet... jo ara no la veig, abans No sí. la veieu, no la veieu, un momentet, I ara sisplau. no es veu, la No es veu, vale, un presentació. momentet, sí, un momentet. A veure... Un segonet, sisplau. Ara sí? Ara sí, oi que sí? Ara sí, ma. Perfecte, moltíssimes gràcies. Doncs si veieu la presentació massa gran, ja veieu que podeu fer els ajustos que considereu, dintre de la pantalla, perquè és una versió bastant avançada del Zoom. Bueno, en aquest cas, començo. Volia comentar-vos que avui serà el primer dels tres quaderns que impartiré. En aquest cas, jo em dedico des de fa molt de temps a connectar sense dividir la sostenibilitat i la innovació i, a més, la comunicació perquè els territoris i les empreses siguin més competitives. I els mercats, d'alguna manera, van ser elements que considero que són claus precisament pel desenvolupament local. Llavors, per la relació de persones que m'han anat indicant, em consta que avui tenim persones del món de les parades, de l'Ajuntament, d'Administració Pública i també de les gerències i les associacions d'arreu de Catalunya. Així que espero que aquest quadre us sigui útil. Doncs, dit això, començo una miqueta amb el meu speech i la presentació que aniré conduint, com us deia. Faré primer una petita reflexió. I és que, com sabeu, les conclusions de l'estudi sobre els hàbits de consum dels mercats municipals a Catalunya, que es va presentar fa poc, indica, a finals de 2021, indica que una de cada quatre llars catalanes compra habitualment als mercats municipals. Això és una molt bona dada, tot i que implica bastant recorregut per poder, d'alguna manera, captar nous clients. Però és una bona notícia, és a dir, realment, especialment des de la Covid, els mercats municipals han estat espais d'abastiment d'aliment fresc i de qualitat arreu de Catalunya per totes les famílies, no? Però també és cert que existeixen certs reptes, que és els que comentarem avui, especialment vinculats a la sostenibilitat, que jo aniré citant en aquest cas. Dit això, a la presentació es centrarà en tres grans línies. La primera, parlarem una mica de què és la sostenibilitat, quins són els atributs de la sostenibilitat, en què consisteix, què no és sostenibilitat, i a partir d'aquí ja ho connectaré amb un pla de treball que vosaltres, des de les diferents dimensions dels mercats, és a dir, o bé des de la vostra parada, o bé des del vostre ajuntament, o bé des de la vostra associació o gerència municipal, pugueu implementar actuacions molt aterrades al vostre territori. Llavors, dit això, us comento, que suposo que això cada vegada està més clar, que la sostenibilitat, que es defineix com el desenvolupament que satisfà les necessitats del present i del futur sense comprometre la capacitat de les generacions actuals i futures, el que fa és connectar tres dimensions. La dimensió ambiental, que és la que quasi tothom coneixem, no? Quan parlem de sostenibilitat, de seguida es ve al cap el tema del medi ambient, però també la dimensió econòmica i la dimensió social. Com sabeu, fins fa molt de temps, fins fa poc temps, l'economia era una economia molt versada en el guany, exclusivament, sense tenir en compte l'impacte o els recursos que estem fent servir. I ara, especialment des de fa uns anys i especialment des del 2015, a través del llançament dels objectius de desenvolupament sostenible, aquest concepte ha anat canviant, ja no es diu
tant responsabilitat corporativa o responsabilitat social, per passar-se a dir sostenibilitat o desenvolupament sostenible. Últimament, perquè us soni el concepte, també es parla molt d'ESG, Environment, Social and Governance. En el fons, és el mateix. És justament aquesta connexió, com veieu, imagineu-vos aquests tres gots d'aigua que cadascú era un pilar diferent i que ara, abans no estaven connectats i ara sí que estan connectats. És a dir, perquè genera una economia diguem, responsable, ha d'estar connectada amb les necessitats socials i les necessitats ambientals. Perquè es posin en marxa mesures ambientals, és molt important que també beneficiï a l'economia. I perquè la societat, d'alguna manera, també pugui tenir qualitat de vida, també és important que hi hagi un desenvolupament econòmic i ambiental. És a dir, és indivisible aquest concepte. Per tant, en aquest cas hem de tenir en compte que la sostenibilitat és un model de gestió. Fixeu-vos que en aquest cas, imagineu-vos que nosaltres som l'organització, que pot ser el mercat, pot ser la nostra parada, pot ser una petita empresa, i estem permanentment en contacte amb la resta de lo que diem els grups d'interès. És a dir, la nostra activitat incideix de manera clara, de manera positiva o de manera negativa en el nostre entorn. De manera positiva se li diu impacte i de manera negativa se li diu, d'alguna manera, riscos. D'acord? Però és molt important que tinguem en compte que nosaltres ens relacionem permanentment amb una sèrie de grups d'interès que estem incidint en positiu o en negatiu. Dit això, imagineu-vos que la sostenibilitat, per tant, és un punt de trobada. És un model de gestió que és un punt de trobada entre la dimensió econòmica, la dimensió ambiental i la dimensió social. I d'aquesta manera ens permet... Sí, un momentet, sisplau, que m'estan dient que deixi entrar gent. A veure. Sí. Un moment, sisplau. Un moment, deixo de compartir. Les persones que arriben aquí. Admitim a tots i ara sí que ja... Vale, entenc que ja tothom està dintre. Perfecte. Doncs torno a compartir en aquest cas. Sí, estem tothom. Vale. Tornem-hi. Espero que ara es vegi correcte. El que dèiem fa un momentet, la sostenibilitat és aquell punt de trobada entre la dimensió econòmica, la dimensió social i la dimensió ambiental. És a dir, és un model de gestió que ha d'integrar precisament aquestes tres mirades. Però fixeu-vos que aquests tres pilars no són suficients si no incorporem la dimensió de les aliances i de l'establiment d'espais segurs de confiança. Estem parlant d'entorns on hi ha pau i justícia i institucions sòlides. I en aquest cas comentem que és molt important que es generin les aliances per poder fer i posar en marxa aquest tipus d'actuacions. Un momentet, entenc que tot és correcte. Perfecte, ara sí. Molt bé, llavors, dit això, quan ja us he explicat una mica què és la sostenibilitat, us vull situar per què és important la sostenibilitat. Estem parlant de les tendències, estem parlant de per què la sostenibilitat és una oportunitat. En aquest cas, us emmarcaré quatre grans línies. Primera, els riscos climàtics. Estem parlant de que tot el tema del canvi climàtic està incidint en la preu dels productes que venem, en els materials i en l'energia, i per tant és normal que posem el focus en la desglobalització i la descarbonització. És a dir, que tot allò que fem d'alguna manera no perjudiqui el medi ambient. Però també, a la vegada, estem parlant d'un entorn totalment VUCA, que vol dir volàtil, incert, complex i ambigu. És a dir, un entorn totalment canviant que no podem controlar, que d'alguna manera hem de veure com ens podem adaptar a aquests riscos i aquests desafiaments que cada dia estan canviant més ràpidament. En paral·lel, també està passant que Internet i les tecnologies exponencials han canviat el sistema de relacions. És a dir, nosaltres ara mateix veiem clarament com
totes les persones ens estem relacionant de manera molt diferent gràcies a les noves tecnologies. I no estic parlant exclusivament de xarxes socials, estic parlant fins i tot d'intel·ligència artificial, d'anàlisi de dades, d'internet de les coses, moltes coses. És a dir, que aquí això està d'alguna manera resituant les relacions i en molts casos també nosaltres podem ser molt locals, però a la vegada també hem de ser molt globals. I finalment, explicar-vos que la geopolítica és un aspecte que està incidint moltíssim, especialment en els mercats, com sabeu, el preu dels materials, la cistella de compra està pujant molt, i tot això també té a veure fins i tot amb l'accés a productes i serveis que moltes vegades no són possibles precisament pels riscos de les guerres o dels conflictes que pugui haver-hi arreu fora del nostre país. I, per tant, això també és un element que també hem de tenir bastant vigilat. Molt bé. Dit això, us comentaré una miqueta com això en més detall. Fixeu-vos que la connexió entre tot el que us estic dient té molt a veure amb com s'està treballant els reptes a nivell mundial. Tot i que sembla que estigui molt lluny, en realitat hi ha una relació directíssima. Com veieu aquí, el Global Risk Report 2023, que és l'element de referència que marca les tendències de futur, està connectant clarament aquestes diferents boles de colors tots els aspectes que us acabo d'indicar. Per tant, és clau que sobretot tinguem aquesta mirada transversal i holística per treballar d'una manera molt connectada en aquesta mitigació. Per altra banda, també us he de dir que tenim grans avantatges en tot això. És a dir, no tot és dolent, tot el contrari. Fixeu-vos que ha canviat moltíssim les tendències en relació a la pandèmia. Fins i tot allò que es prioritza, allò que es valora més, ho teniu aquí projectat segons el Future Consumer Index d'Ernst & Young de 2021, la sostenibilitat ha passat a ser un dels elements més importants en la reputació de marca i en els productes i serveis que comprem. Però també, a la vegada, el tema de que sigui saludable i bo per mi o per la meva família. És a dir, el concepte i la relació directa entre sostenibilitat i element saludable cada vegada està més clara. També és cert que el preu continua sent un element molt, molt present en el moment de comprar i l'origen local, l'empaquetat o tot allò que ara sí que es podia vendre en granell, la disponibilitat de l'entrega, és a dir, la rapidesa. Tothom, d'alguna manera, volem encara tenir accés ràpidament a aquests productes i serveis i també és important, per tant, la disponibilitat del producte. Hi ha altres molts elements que tenim aquí, però que, com això estarà penjat, ja ho podreu veure més clarament. Però sobretot fixeu-vos que els sis principals primers tenen molt a veure precisament en quina és la gestió dels mercats municipals i amb els vostres atributs, amb els vostres valors i amb els vostres elements diferenciats. Per tant, hem d'aprofitar l'ocasió precisament per poder captar nous públics i per poder fidelitzar aquests nous públics. Torno a fer menció a l'estudi sobre els hàbits de consum en els mercats municipals de Catalunya. En aquest cas, penseu en les tendències associades a la sostenibilitat. Una de les coses que més es valora en aquesta enquesta que es va fer dintre del marc de l'estudi és el valor del producte local i la importància del medi ambient. De fet, el 78% de les persones van indicar clarament que la qualitat de producte era algo que era realment molt rellevant en el moment de la compra. Però també era important, no tant, però molt important, la procedència i la presència dels productes de proximitat o els artesans, amb un 50 i un 49% respectivament. I també un dels elements que era molt important i molt valorat i que es reclamava per part dels consumidors era precisament l'oferiment d'envasos sostenibles, que més endavant faré menció, i té molt a veure amb aquesta transició a l'engròs, al fet de poder vendre de manera no empaquetada. Per tant, aquí el compromís dels establiments i de les parades amb el medi ambient és un element que realment està clarament posicionat per poder captar i per poder fidelitzar nous consumidors. Per altra banda, si parlem de la dimensió social i també de la dimensió econòmica, que moltes vegades van molt connectades, el 41% de les persones enquestades li va donar moltíssima importància a la creació de l'ocupació local i a la dinamització de l'economia. És el fet de que nosaltres cada vegada tenim més clar que hem de contribuir activament en aquesta economia on vivim, en el barri, en el nostre municipi. I, per tant, prioritzem, sempre que el preu sigui sensible, és a dir, que no impliqui massa diferència, allò que és proper perquè és el que coneixem. Per altra banda, el 36% valora molt positivament el compromís i l'establiment d'actuacions que tinguin a veure amb els projectes socials i comunitaris i allò que té a veure amb el medi ambient.
Cal destacar que aquí, per exemple, les persones grans valoren més els aspectes socials i les persones joves valoren més els aspectes ambientals. Per tant, això també ens permetrà poder desenvolupar mesures concretes en funció d'aquestes tipologies de consumidor. Torno aquí fent una mica perquè veieu les tendències. Torno a fer menció, en aquest cas, a un altre estudi, que és l'estudi sobre els hàbits de consum, però aquí parlen també de les tipologies de comerç que es tria i fixeu-vos que el mercat municipal és el segon element o el segon espai més valorat en el marc del procés de compra. El comerç de proximitat és el primer, és a dir, fixeu-vos que també el mercat i el comerç de proximitat generalment estan molt a prop un de l'altre. Per tant, aquí crec que també es poden valorar sinergies i es poden valorar aliances per poder establir aquesta dinamització local en clau de proximitat. Els mercats de venda no sedentària també són un aspecte que també es valora molt, però en aquest cas no vindria el cas, però també són espais o són diguem, elements que també acostumen a estar molt a prop dels mercats municipals. Per tant, quins serien els beneficis de la sostenibilitat en aquest cas? Doncs estem parlant de beneficis socials, beneficis ambientals, beneficis reputacionals i beneficis econòmics. Estem parlant de que la sostenibilitat, a part de ser, que és evident, molt positiva pel medi ambient perquè genera menys emissions, menys contaminació i també ens ajuda a optimitzar els nostres recursos. També està mitigant, entre altres coses, aplicat al mercat, el malbaratament alimentari, que és un dels aspectes que preocupa moltíssim, perquè és un dels elements que també genera més CO2, no? Més emissions de diòxid de carboni. Però també estem parlant de que aquest impacte positiu que es fa des de la dimensió social a través de la està incidint en la qualitat de vida de les persones, està fomentant una visió diversa, està posant al centre aquelles dones emprenedores, aquelles persones diverses que estan apostant per un negoci local i, per altra banda, també el fet d'apostar per la sostenibilitat està millorant o està contribuint clarament a l'orgull de pertinença a les empreses i, en aquest cas, a les institucions. Per altra banda, també té molt a veure, òbviament, la sostenibilitat, sempre defenso que és un element de competitivitat i, per tant, l'economia també es beneficia de la sostenibilitat, perquè estem parlant de la incorporació de mesures d'economia circular, estem parlant de més eficiència i, per tant, més estalvi, no solament de recursos, sinó també de diners. Estem parlant de que també és un element de diferenciació i de posicionament pel petit comerç emprenedor i, per tant, que recorda més fàcilment al consumidor i que també és més fàcil d'atraure. I, finalment, estem dinamitzant el teixit productiu bueno, i l'espai local d'una manera molt més responsable. I sense oblidar, a part d'aquestes tres dimensions, la reputació. Com sabeu, ara mateix, tot el que té a veure amb la reputació de marca, amb el prestigi de les marques, és molt important. I això també està passant a les parades i també està passant als mercats. El tenir reputació i el tenir aquest tipus, diguem, d'elements genera confiança entre les persones consumidores i també genera fidelitat i prescripció. Per tant, és important que això també ho tinguem present en tot allò que fem. Dit això, penseu, quan apliquem mesures de sostenibilitat, que un aspecte que es diu l'economia circular, que és aquesta transició de l'economia lineal a una economia en la qual tot d'alguna manera es repensa i es converteix en oportunitats, és un dels rovells de l'ou. És un element que s'ha de tenir molt present. Jo us explicaré molt breument, més que res perquè ho soni i perquè segurament això ho podreu tornar a veure, en què consisteix exactament l'economia circular. Moltes persones pensem, o moltes persones a les que jo pregunto què és l'economia circular, m'ho associen ràpidament a les famoses tres erres i especialment al reciclatge. Estem parlant no solament de reduir i de repensar o reutilitzar i reciclar, sinó estem parlant d'un canvi de mirada. Estem parlant de com això es pot traduir en canvis de processos importants. I us ho explicaré molt breument, en el cas d'un mercat. Per exemple, en un mercat, quan apliquem l'economia circular, ja estem pensant d'entrada com estem empaquetant els elements. És més, quan estem oferint a l'engròs, ja estem d'alguna manera repensant processos d'ecopackaging. Estem parlant d'allò que es pot reutilitzar amb una bosseta o allò que és biodegradable perquè és una bosseta feta de pell de patata, etc. Per altra banda,
en la fase blava, la que posa producció i reelaboració, estaríem parlant de la importància de la proximitat, perquè entre altres coses implica menys transport, implica que els productes hagin de fer menys camí per poder arribar al destí. I, per tant, això implica reducció d'emissions de CO2. Per tant, també és un aspecte a tenir present. Finalment, el fet també d'on emmagatzemem també té molt a veure amb aquests quilòmetres que podem fer de més o de menys. I, per tant, també és un aspecte molt important. Però no solament és en clau de producte, sinó les persones que venen als nostres mercats, està provat, l'entrada també cita l'estudi que he fet menció abans, que fan una mitjana de 10 a 15 minuts de trasllat fins a arribar al punt de venda, al mercat municipal, en aquest cas. I, per tant, també és un element que s'ha de tenir present. El fet de que també es facin campanyes de conscienciació, s'ajudi a les persones a fer canvi d'hàbits i que d'alguna manera s'acompanyi a les persones i a totes les cadenes de valor amb les que ens relacionem a que apostin per aquest model d'economia circular, també és un aspecte que és molt rellevant. És a dir, si nosaltres fem tot això però no ho comuniquem correctament, al final la gent no s'entera de que estem fent aquest tipus d'actuacions i, per tant, és tan important o més aquesta mesura com poden ser altres. I, finalment, òbviament, la gestió de les recollides de residus és clau i, finalment, el reciclatge, és a dir, tots aquells elements que, finalment, teòricament es fan perquè es tornin a reciclar, en lloc de ser un element que és un rebuig, torna a ser un nou producte, que es diu un subproducte. És a dir, tot això es torna a utilitzar perquè, d'alguna manera, aquests elements tornin a incorporar-se dintre de la roda de consum. Estem parlant de que l'economia circular, quan s'aplica el primer any, ja està incidint clarament en un 10% d'estalvi i en un 10% d'optimització de recursos de qualsevol empresa. I això també passa als mercats municipals. I, òbviament, és un dels elements que genera més eficiència per poder generar aquest canvi, aquesta transició. I també he de dir que per això també la importància de la connexió entre tecnologia i sostenibilitat, que aquí la visió innovadora és clau. Per tant, la incorporació de noves tecnologies en aquest procés també ens està ajudant a accelerar la transició cap a una economia circular. Molt bé. Dit això, llavors us comentaria. Sí? Tot correcte de moment? Perfecte. Doncs, sí? Algun dubte? No. No escolto. Susana, si em permets, si et sembla, podem parlar més al final, que llavors jo ja deixaré de projectar i d'aquesta manera crec que ens podrem conversar millor. És que no, suposo que s'entén perfecte, eh? Sílvia, ho veus tot correcte en aquest cas? Escolta tot bé, que la Susana no se l'escoltava i si no que posi la pregunta al xat i després ho comentem. Perfecte, sí, és molt millor per no Vale? tallar la conversa, perfecte. Bueno, en aquest cas, el que us deia, espero que no corri massa, perquè a vegades tinc tendència a parlar molt ràpid, però bueno, crec que fins ara, m'imagino que tot això s'està entenent. És a dir, us he explicat fins ara què és la sostenibilitat i també us he explicat i per què és important. Però tot això també us he de diferenciar un element que potser us ha sonat o que heu sentit parlar, que és el greenwashing i el social washing. Moltes vegades les persones, quan sentim parlar de responsabilitat corporativa o de sostenibilitat, també hi ha certa desconfiança en tot això, perquè s'han fet molt males pràctiques durant molt de temps. I aquestes males pràctiques tenien molt a veure amb el rentat. Amb el rentat, és a dir, aprofitar la sostenibilitat com un element que d'alguna manera estava generant molt interès i això s'aprofitava sense dir, diguem, sense aportar tota la informació real que hi havia darrere. Per exemple, moltes vegades s'ha jugat amb els aspectes ambientals i s'han ocultat informacions importantíssimes al consumidor precisament sobre això. Doncs això se li diria greenwashing. O, per exemple, s'ha ocultat que s'està fent contractació de treball infantil en productes. Això és social washing. O, per exemple, es fa bandera del feminisme o de l'economia feminista quan en realitat no s'està tractant correctament a les dones en aquesta empresa o en aquesta marca. Això seria pinkwashing, el que veieu una miqueta. Perquè tot això té molt a veure precisament amb el que ara us explicaré, que és el propòsit. Nosaltres, quan fem les coses, en realitat ens està movent el per què, molt més del que sembla. I és que, generalment, nosaltres quan ens presentem i oferim una sèrie d'elements i de productes,
sempre expliquem què fem. I després, a partir d'aquí, passem al com ho fem i després, si s'escau, acabem dient per què ho fem. En aquest cas, jo us diria que si nosaltres repensem el per què ho fem, això condiciona com ho fem, és a dir, quina tipologia de serveis i productes estem oferint, com ens estem comportant amb els nostres consumidors, com estem contractant. Hi ha molta cosa aquí que, com podeu veure, té molt a veure amb els valors, especialment amb els valors sostenibles. I, finalment, acabem oferint uns productes, que seria el què. Aquests productes són els que, d'alguna manera, ens estan diferenciant respecte a la nostra competència. Per exemple, si nosaltres estem venent alimentació, estem venent productes de frescos, estem venent el mateix que podria vendre teòricament una gran superfície. Però la manera, el com ho fem, és molt diferent. Per què? Perquè els valors associats a sostenibilitat, a qualitat, a humanitat, a proximitat, són valors dels mercats municipals. I aquelles persones que valorin molt això també entendran molt més fàcilment la tipologia de productes que estem oferint i sobretot el tipus de servei que estem donant. Per això us deia que en aquest cas el per què està generant relacions de confiança, està generant moltes vegades punts de trobada que ens permeten després establir aliances amb altres col·lectius, especialment en el clau dels mercats. A vegades passa que, suposo que també heu sentit parlar, de que a vegades hi ha certa percepció de que hi ha com molt atomisme dintre del propi mercat. El mercat és com un gran món, no? Doncs aquí és una gran oportunitat precisament per això, perquè si per nosaltres la sostenibilitat o aquelles dimensions de la sostenibilitat que considerem adequades són positives i volem apostar per això, ens permetrà connectar i ens permetrà fer sinergies i sobretot generar aliances d'alt valor molt, molt, molt focalitzades a l'acció, precisament amb les nostres cadenes de valor, amb els nostres proveïdors, amb els nostres clients i fins i tot diria a nivell intern dels mercats, a nivell de gestió interna, estaria parlant de com ens relacionem amb les persones interlocutores de l'Ajuntament, com ens estem relacionant amb la gerència, com ens estem relacionant amb la resta de parades del mercat. Hi ha molta cosa que d'alguna manera el per què va mobilitzar precisament a les persones que comparteixen la mateixa mirada. Per tant, jo crec que aquí el per què és una gran oportunitat poder diferenciar-nos. Com us deia, aquí estaríem parlant de moltes tipologies de persones, però sobretot hem de pensar en punts de trobada, que és un dels aspectes que més endavant, quan fem el pla d'acció, que també ho explicaré, d'alguna manera és el que permet tenir èxit dintre de l'aplicació de la nostra perspectiva de sostenibilitat del nostre model de negoci. Molt bé. Doncs, dit això, ara que us he explicat una mica què és la sostenibilitat, per què serveix, quins beneficis té i les tendències que estan associades a aquesta nova mirada, us parlaré una miqueta dels objectius de desenvolupament sostenible. Suposo que us sona molt. A tothom li ve al cap el típic pin que ens portem moltes vegades a la solapa o un pòster ple de colors, però és que els ODS, o objectius de desenvolupament sostenible, són molt, molt importants i han marcat un abans i un després. Estem parlant d'una agenda. Ara us explicaré una miqueta més i entrarem en detall. Suposo que us sona aquest pòster. Aquest pòster, que és el que surt a tot arreu, incorpora els 17 objectius de les Nacions Unides, objectius de desenvolupament sostenible, i el que fa és integrar justament aquestes tres dimensions que us deia que estaven connectades, la part ambiental, la part social i la part econòmica. Ara entrarem en detall. Fixeu-vos que aquests objectius estan, entre cometes, barrejats. És a dir, no estan tots en aquest pòster, no estan posats tots en ordre, tots els ambientals a una banda, tots els associats a les persones a una altra o tots els associats amb el tema de l'economia a una altra. I a més, fixeu-vos que el número 16 i el número 17 estan parlant de pau, justícia, institucions sòlides i d'aliances per assolir els objectius. És exactament el que acabo de comentar al propòsit, com veieu. Veureu que tot allò que us estic citant aniré fent recordatoris i aniré lligant-lo de manera diferent perquè li trobeu el sentit, que és una de les coses que jo procuro fer molt. És a dir, vull que tot això realment sigui aplicable al vostre dia a dia i a la vostra activitat. Molt bé. Com us deia fa un momentet, el que generalment veiem és el pòster. Però fixeu-vos que també aquella roda que veieu de colorins, que moltes vegades surt a les persones que parlen a la televisió, en realitat està incorporant aquests cinc pilars que us deia al principi. És a dir, la dimensió ambiental, que és la de planeta, com veieu aquí de color verd a l'esquerra, la dimensió de les persones, que és la de color taronja, que estaria a la part superior, la dimensió de prosperitat, que és la que està a la part inferior, i després, amb un color blau, la part de partenariat i la part lila, que seria la pau i justícia. Fixeu-vos que si fem aquesta comparació justament amb el que us he explicat abans, d'aquells cinc pilars, és exactament el mateix que acabem de dir. És a dir, d'alguna manera està entenent
que s'ha de treballar de manera connectada. Per què van sorgir els ODS o Objectius de Desenvolupament Sostenible? Van sorgir el 2015 amb propòsit d'assolir aquesta agenda abans del 2030 i van néixer de les Nacions Unides, però no exclusivament de la ONU. Això va ser un moviment impulsat per empreses, per governs, per entitats cíviques i per ciutadania en general, que va entendre que s'havia de connectar la sostenibilitat d'aquesta manera. Perquè no volien que això fos un paper mullat, com havia passat amb els objectius de desenvolupament del mil·lenni fins al 2015. Els objectius de desenvolupament del mil·lenni el que feien era connectar la dimensió social, però no tenien en compte la dimensió econòmica. O sigui, veieu que mai s'havia fet d'una manera de manera connectada. El que va passar amb els ODS va ser justament aprendre de les errades prèvies i, sobretot, integrar aquesta mirada transversal i connectada que connectava i que incidia clarament en aquestes tres perspectives, però a la vegada es ficaven o s'introduïen aquestes dues dimensions noves, que són les aliances i les institucions sòlides. I per això es demanava l'aposta real i ferma de tots els estats signants. En aquest cas, estem parlant de 195 estats al món, és a dir, pràcticament tots, de les Nacions Unides, i estem parlant de que cada estat després, internament, anava baixant de manera compromesa els diferents objectius que s'havia marcat prèviament. Això no us queda tan lluny a vosaltres, perquè penseu que això ha arribat a la ciutadania i com a tothom li són els ODS, és un element i és una oportunitat per poder connectar, per poder reconèixer clarament quina és la vostra aposta cap a la sostenibilitat. També us he de dir que no l'heu d'aplicar sencer, perquè realment implica molta dedicació. Per tant, us heu d'identificar, que això després, si voleu, ho parlem al debat, us heu d'identificar amb aquells dos o tres ODS com màxim que d'alguna manera formen part de la vostra activitat o de la vostra propòsit sostenible com a persones treballadores. Molt bé. Per què són útils els ODS? Doncs perquè, com us deia, formen part d'una agenda, és un roadmap, és un full de ruta. És a dir, no estan per fer colorins, estan per fer coses. Cada ODS està ocultant una sèrie de metes. Si juntem els 17 ODS, són 169 metes totalment específiques que nosaltres podem acabar de personalitzar. Sempre quan parlem d'igualtat d'oportunitats no és el mateix a la Índia que a Catalunya. Res a veure. Però si parlem, per exemple, d'acció pel clima, que també comentarem, no té res a veure el que està passant a Islàndia de el que pugui passar a Marroc o el que pot passar a Galícia respecte al que pot passar a Andalusia. Per tant, aquí és molt important que això ens ho fem nostre. Per altra banda, els ODS es demanen concreció, perquè una de les coses que també es posen molt, molt en solfa és el fet que s'ha de mesurar d'una manera entenedora i fàcil, però que és important que veiem els avenços, perquè si no ens comprometem d'una manera concreta, això realment quedarà en paper mullat. Per tant, és clau que nosaltres podem identificar l'ODS o ODS amb els que tenim prioritat i a partir d'aquí definim mesures o diguem, iniciatives concretes que puguem explicar, mesurar i donar d'alguna manera explicacions als nostres públics d'interès. Per altra banda, són universals. Això és boníssim, perquè és la primera vegada que a nivell mundial tothom interpreta correctament la mateixa informació a la vegada. I, per tant, quan parlem, per exemple, d'acció pel clima o quan parlem de fam zero, tothom tenim clar que representa una sèrie d'actuacions. Són fàcilment identificables, això ja està més que clar, i a més estan orientats a una estratègia conjunta i a un impacte concret i transversal. Us explicaré molt breument en què consisteix cada ODS perquè vosaltres també de manera interna pugueu anar mirant quins són els vostres ODS favorits. D'acord? Llavors, com us deia, ara vaig per ordre d'ODS, no per pilars. Després entraré una mica en pilars. És a dir, començo a detallar de l'1 al 17 molt ràpidament cada ODS. El primer, que és l'ODS fi de la pobresa, el que fa és garantir la igualtat d'accés als recursos econòmics bàsics, la propietat i el control de recursos naturals. És a dir, estem repensant el concepte de pobresa. Estem parlant de que tothom ha de tenir d'alguna manera l'accés als mateixos recursos. Fixeu-vos la connexió entre aquest ODS i altres ODS, com per exemple l'accés a l'aigua, l'accés a l'energia, l'accés a la feina, l'accés a l'educació. Per això us comentava que tots els ODS estan connectats entre si. Aquesta visió transversal i holística es planteja ja d'entrada en el pòster que heu vist al principi, que és el que més us sona. Si passem a l'ODS 2, que és el de fam zero, té molt a veure amb l'ODS 1, fi de la pobresa, però hi ha una manera específica. El que vol és aconseguir la seguretat alimentària i millorar la nutrició, afavorint una agricultura sostenible quan sigui possible. Aquí vosaltres, com a mercats, teniu un paper superimportant, perquè estem parlant de que esteu contribuint activament a la mitigació del malbaratament.
És a dir, el que esteu fent és reduir que hi hagi productes que d'alguna manera es poden aprofitar i que vagin a parar a les escombraries, però a la vegada també esteu fent equilibrar l'accés a producte de qualitat a moltes persones. Per tant, el fet de que puguem d'alguna manera aconseguir aquesta seguretat alimentària, que podeu aquí aplicar des de mesures vinculades a us preferent, bueno, hi ha molta cosa que podríem comentar, però el que us deia és que el fem de, quan parlem de fam zero, estem parlant d'alguna manera de mitigar tot aquest tipus d'aspecte. Quan parlem de l'ODS-3, salut i benestar, estem parlant de, a tots els nivells, de garantir una vida sana i promoure el benestar de totes les persones i de totes les edats. Estem parlant no solament de salut física, sinó també de salut mental. I estem parlant de com la salut incideix en el benestar. Una altra vegada més, els mercats esteu aportant o teniu la gran oportunitat de promoure la salut i el benestar gràcies a la vostra venda de productes i serveis. Perquè estem parlant d'uns serveis i uns productes que sobretot són locals, són d'alta qualitat i que molt probablement en molts dels casos, en la majoria, són sostenibles. I això ens permetrà d'alguna manera també contribuir a aquesta salut. El tema nutricional té moltíssim a veure, el poder alimentar-nos de manera equilibrada, la piràmide nutricional, el fet de que fins i tot ensenyem o que podem donar alguns consells als nostres clients sobre com menjar de manera més saludable i sostenible. Teniu una enorme oportunitat aquí. Com us deia, és un element molt important pels mercats. Si passem a l'ODS-4, en aquest cas, ja estaríem parlant d'educació de qualitat. Estem parlant d'assegurar una educació inclusiva i equitativa que promogui igualtat en l'aprenentatge. És a dir, que sabeu que moltes vegades l'educació és un ascensor social. És a dir, si nosaltres estem promovent l'educació en clau d'igualtat, estem afavorint que les persones tinguin més oportunitats. Penseu en la connexió que hi ha entre educació i treball decent, la connexió que hi ha entre educació i salut o benestar, o la connexió que hi ha entre educació i fi de la pobresa. Solament us deixo titulars perquè li doneu una volta, però perquè veieu totes les aplicacions que es poden fer aquí. Una vegada més, vosaltres no estem parlant solament d'educació reglada, estem parlant d'educació professionalitzada. Estem parlant de com estem formant a les persones que estan finalment treballant als mercats. Estem parlant de com estem garantint que l'educació arribi a totes les persones i com nosaltres fins i tot podem fer promoció d'altra manera d'aprendre a través dels mercats. Quan parlem de l'ODS-5, en aquest cas ja passaria al d'igualtat de gènere, estem parlant d'un ODS específic que té molt a veure amb la reducció de les desigualtats. El que passa és que aquest ODS vam veure clarament que la igualtat de gènere, és a dir, la igualtat entre homes i dones, la igualtat vinculada sobretot a temes sexuals, hi havia tants reptes que en aquest cas el que es va establir és que es faria un ODS específic. En aquest cas, es centra en apoderar dones i nenes per mitigar la desigualtat i l'estancament social. Una altra vegada més, si mirem enrere el que acabem de citar, veureu la gran relació que té amb els altres ODS. Si parlem del ODS-6, ja estaríem parlant d'aigua neta i sanejament. Òbviament, nosaltres aquí no podem tractar l'aigua igual que passa a Pakistan, per exemple, o a Sri Lanka. Però sí que també estem parlant de la sequera. És a dir, nosaltres aquesta mirada l'hem d'aterrar. I, per tant, aquí hem de promoure, garantir la disponibilitat de l'aigua i de manera saludable, així com el sanejament de totes les persones. Per tant, aquí el fet de que nosaltres estalviem aigua o promovem altres usos de l'aigua o estem aprofitant el reaprofitament de l'aigua és un element que també té molt a veure amb l'activitat dels mercats. I el mateix passaria amb l'ODS-7, energia assequible i no contaminant. Estem parlant d'energies verdes, estem parlant de facilitar l'accés de l'energia de manera segura i sostenible, però també estem parlant de la mitigació, és a dir, si nosaltres no hem d'encendre una bombeta perquè podem pensar d'una manera diferent com podem il·luminar un espai, doncs això també és d'una manera és un element relacionat directament amb l'ODS-7. Quan parlem del ODS-8, treball decent i creixement econòmic, estem parlant ja d'aquesta concepció de la relació entre treball i dignitat. Estem parlant de com es promou el creixement econòmic i sostenible i com el treball d'una manera dignifica, no? Com el treball d'una manera permet que les persones puguin tenir independència econòmica i puguin tenir una vida plena a través de la nostra activitat. I això no solament vol dir guanyar-se un sou, vol dir també un tema de salaris, vol dir un tema de com tractem a la gent a la feina, vol dir quines oportunitats podem donar en el marc del treball. Aquí els ajuntaments, una altra vegada, poden tenir una grandíssima oportunitat per poder generar ocupació de qualitat i de proximitat a persones que potser poden ser d'origen divers, i els mercats també poden ser un gran aparador per poder mostrar
com el treball, d'alguna manera, ens està bueno, donant moltes oportunitats en clau local. Quan parlem de l'ODS 9, indústria, innovació i infraestructura, aquí estaríem parlant molt d'un concepte molt associat precisament a la innovació i la tecnologia que he citat abans. Estem parlant de com estem repensant aquests processos, especialment quan parlem d'economia circular o com estem promovent nous serveis i productes que donen solució a una necessitat que no està coberta en aquest cas, i que gràcies a la innovació i a repensar diferent amb el focus en la persona i la seva qualitat de vida, estem incidint en aquest canvi, no? Però també estem parlant de que això ens està diferenciant i és una gran oportunitat de creixement econòmic precisament per les empreses que estan aportant per aquest tipus de fórmules. I també és un element d'atracció de talent per a aquelles persones que, d'alguna manera, vulguin incidir a través del seu coneixement anem posant en marxa iniciatives tractores. Per tant, el que dèiem, sé que els mercats en aquest cas no estaria, però, per exemple, quan parlem d'enginyeries, que moltes vegades passa, i jo també tinc molta relació amb el món industrial, les enginyeries moltes vegades estan associades a temes de maquinària, a temes de procés, però moltes vegades, sense canviar aquests processos, no podíem incidir positivament en el canvi del nostre entorn. Per tant, és una oportunitat també perquè les dones especialment puguin ocupar posicions masculinitzades i posicions molt associades a la tecnologia. Per altra banda, també és cert que aquest ODS, o sigui, tot el que té a veure amb la indústria, la innovació i la infraestructura, té moltes possibilitats de que tingui plena educació, plena ocupació i també tingui uns salaris bastant alts. Per tant, crec que també és un aspecte que pot ser molt interessant pels mercats. Molt bé. Quan parlem de l'ODS 10, reducció de les desigualtats, d'alguna manera estaria connectat directament amb l'ODS 5 que hem dit abans, el d'igualtat de gènere, però en aquest cas estem parlant de totes les perspectives i dimensions de la diversitat. Estem parlant, a part del gènere, de la raça, de l'orientació sexual, de la procedència, de la religió, de l'edat, també, absolutament totes aquelles dimensions que moltes vegades van associades a una mateixa persona. És a dir, una persona, jo mateixa, jo en aquest cas tinc 54 anys, soc dona i la meva procedència doncs, és d'un altre lloc. No? És a dir, que les dimensions d'alguna manera el que fan és integrar en una mateixa persona diferents necessitats i diferents realitats. I és molt important que això es treballi de manera integrada, perquè quan parlem de treballar exclusivament la discapacitat per una banda, o el gènere per una altra, o l'edadisme per una altra, estem perdent moltes oportunitats i a la vegada estem perdent molts recursos. És molt important que per generar impacte això es vegi d'una manera totalment integrada. Molt bé. Quan parlem del ODS 11, que és Ciutats i Comunitats Sostenibles, torna a haver-hi una gran presència i una gran importància i una gran relació amb els mercats municipals. Estem parlant precisament d'això, que els mercats són espais vius, són àgores, són espais de diàleg i són espais de dinamització, que òbviament a través de la venda de productes està, diguem, estan realitzant la seva activitat. Però també estaríem parlant d'una transició de lo que és el producte cap a un servei. Estem parlant de com un producte, en realitat, és molt més que un producte, perquè, tornant al tema del propòsit, el com ho fem fa possible que les persones puguin, a través d'aquest producte, tenir un servei molt més personalitzat. I, per tant, estaríem parlant de com les ciutats, de com els barris i de com els mercats, com ecosistemes, estan promovent un canvi d'hàbits que fa que les ciutats siguin més humanes, més inclusives, més segures i més sostenibles. I també té molt a veure amb l'ODS 12, que és producció i consum responsables. Estem parlant també de quins elements estem produint i quins elements estem venent i, per altra banda, com estem consumint aquest tipus de productes i serveis. Quan parlem del ODS 13, i estic acabant, estaríem parlant d'acció pel clima, estaríem parlant de tota aquella vessant que té a veure amb el canvi climàtic de manera, diguem, com un gran sac. I aquest està molt relacionat a tot el que té a veure amb les emissions i amb la qualitat de vida associada als recursos planetaris. Però també ho relacionem directament amb l'ODS 14, que és el de vida submarina, és a dir, tot allò que té a veure, per exemple, amb els mars, tot el que té a veure amb tot allò que passa al mar, és la conservació, l'ús responsable dels recursos, precisament per tenir uns productes i serveis el més responsables possibles, etcètera, etcètera, etcètera. Per tant, la preservació dels oceans està incidint clarament una altra vegada més, l'activitat dels mercats. Quan parlem de vida d'ecosistemes terrestres, seria el mateix, però a terra. És a dir, estaríem parlant de les muntanyes, estaríem parlant de l'aspecte territorial, estaríem parlant de l'aspecte terrestre. Per tant, aquí és important que també tinguem a veure com podem protegir, restablir i promoure els ecosistemes terrestres el més responsables possibles i evitar, en tot el possible, la degradació. I finalment, com us he dit, ja he fet menció al principi, l'ODS 16 i l'ODS 17 és precisament aquesta
promoció d'una societat estable des de la confiança que permet precisament aquest tipus de canvis profunds i que permet poder generar una transformació molt més profunda, molt més orientada a l'acció. I les aliances són, com podeu imaginar, claus perquè això passi. Estem parlant de que hem d'aconseguir els objectius cadascú fent allò que sap fer millor i també per poder orientar-nos amb una mirada compartida i amb un espai concret perquè les coses passin. Estem parlant de que aquí, una altra vegada més, hem de saber què és el que podem oferir, hem de saber també què és el que nosaltres ens hem de responsabilitzar i, per altra banda, hem de saber com podem comunicar per implicar a les persones en aquest canvi. Les persones que vau venir al Congrés del mes de novembre vau veure que havíem d'alguna manera dissenyat de manera conjunta els ODS que trobaven que eren comuns als 165 mercats municipals de Catalunya. Estàvem parlant de l'ODS 8, que és el que us he dit, treball, desenvolupament i creixement econòmic. Estàvem parlant també de la producció i consum responsables, és a dir, allò que venem, allò que produïm i com ho produïm. I finalment, també estàvem parlant del canvi climàtic, de l'acció pel clima. Però aquí, una altra vegada més, per exemple, si està aquí el mercat de Reus, o està el mercat de Barberà del Vallès, o està el mercat d'Olot, o està el mercat de Girona, o està la Boqueria, estem parlant de unes dimensions totalment aterrades. Per tant, és molt important que tingueu en compte quines són les necessitats del vostre entorn, que és un dels elements que moltes vegades en els quadres previs a citat no es tenia en compte fins al moment. És molt important empatitzar amb els nostres consumidors actuals i potencials, i per això també parlarem al final de màrqueting digital. Molt bé. Dit això, suposo que tots vosaltres ja esteu parlant o ja esteu pensant quins són els ODS que creieu que podrien ser prioritaris per a vosaltres, és a dir, amb els que començaríeu a apostar en un primer lloc. Doncs, quin seria el procés per poder incorporar aquests ODS a la vostra activitat? Doncs estaríem parlant, primer, d'entendre els ODS, que seria el pas 1, després de definir les vostres prioritats en funció d'aquests ODS, ara ho explicarem en detall, finalment, establir els objectius concrets i mesurables, una cosa concreta, entenedora, fàcil, assolible. Després, reportar, comunicar, implicar, cridar a l'acció, implicar aquelles persones que veiem que encara no hi són i, finalment, integrar aquests objectius en la nostra activitat i reportar aquests resultats. Com us deia, i a més, com ha citat l'Agnès al principi, aquest PDF es penjarà. I veieu que aquí hi ha un enllaç que va directe a la guia SDG Compass. És la guia de referència per incorporació als ODS a nivell mundial i l'ha realitzat el Global Reporting Initiative de les Nacions Unides. Aquí s'explica de manera molt fàcil i molt entenedora, tot i que jo procuraré ser encara més entenedora, que ho explicarem, com incorporar aquests ODS en detall. D'acord? Així que crec que us podrà ser de molta ajuda. Molt bé. Doncs aquella gràfica que acabem de veure, aquesta petita infografia, imagineu-vos que això es tradueix en un pla d'acció. Estem parlant de les 5 fases d'aplicació dels ODS. Estem parlant de l'anàlisi de l'entorn, és a dir, com el que us deia al principi, com podem d'alguna manera aplicar els objectius de desenvolupament sostenible en funció de precisament d'aquestes necessitats no cobertes del meu territori i com jo puc aplicar i com jo puc activar certes mesures que puguin ser bones, no solament per mi des de la dimensió econòmica, sinó també des de la dimensió social i la dimensió mental. També identificar quins són els meus grups d'interès i la materialitat, que ara us ho explicaré. Triem els ODS i compromisos per definir actuacions, que aquí ja també implicaria un pla de treball, que també parlaré. Veure quins són els recursos que necessitem i com comuniquem, i sobretot a través de quins canals i a quina tipologia de missatges. I tot això s'ha de fer també buscant un control i un impacte. És a dir, veure quan fem una cosa, què és el que esperem d'ella i com la podem mesurar. Molt bé, dit això, ara, imagineu-vos que ara entrem per pilars, com podíem incorporar aquestes dimensions als ODS, us ho deia. Imagineu-vos que ens volem centrar exclusivament en el pilar que tingui que veure amb el planeta, amb el canvi climàtic. En aquest cas, estaríem parlant de tot allò, estic parlant ja fins i tot he fet l'empatia de com podria passar als mercats, de tot el que té a veure amb els embalatges i les bosses sostenibles i l'aplicació de processos d'economia circular, el que us deia. Com sabeu, s'ha fet una campanya a 3 mercats municipals de Catalunya precisament per promoure les carmanyoles. Això seria un exemple concret i mesurable, com veieu, perquè s'ha fet durant 2024 a una sèrie de mercats, ha arribat a una sèrie de persones i per fer un canvi d'ús, un canvi d'hàbits de consum, en aquest cas. Per exemple, també té molt a veure amb les mesures d'estalvi energètic i autoconsum. Em consta que vosaltres, com a mercats municipals, també esteu fent campanyes en aquest tipus, alguns s'han iniciat o s'han fet estudis d'auditories energètiques. També és el fet de l'autoconsum i la mitigació de l'ús de les energies. És a dir, tot allò que realment puguem reduir, doncs molt millor. És, lo millor, abans de reciclar, és no fer servir, si és possible, mantenint els estàndards.
Després parlaríem també de la incentivació del transport sostenible, de la reducció de l'ús de proveïdor, de l'ús de proveïdors de proximitat, és a dir, el fet de que no vinguin de massa lluny, també de poder incentivar el transport públic perquè les persones compradores dels mercats municipals o vinguin a peu, diguem també, incorporin aquests hàbits de consum sostenible, etcètera, etcètera. També estaríem parlant d'aquesta dimensió de la contractació de proximitat dels proveïdors, allò famós quilòmetre zero, que suposo que tothom teniu al cap. Això realment ara ja és una urgència. Però també és veritat que el fet de que sigui zero no vol dir que no pugui fer algun tipus de mala pràctica. És a dir, nosaltres també hem de tenir aquesta mirada crítica i aquesta mirada sostenible des del coneixement que jo us estic tractant de donar. Molt bé. Òbviament, la reducció del malbaratament alimentari. Aquí teniu un recorregut brutal, que estic segura que moltes de les parades dels mercats ja esteu treballant en aquest aspecte, però no solament que vosaltres mitigueu el malbaratament, sinó que acompanyeu els vostres consumidors a que això passi. Estem parlant de que, per exemple, sabeu que últimament les famílies cada vegada estan reduint-se el número de persones per família. I això també té molt a veure amb la tipologia de consumidor. Després parlarem. És a dir, una dona de 55 anys que va a comprar setmanalment al mercat municipal, que és el vostre target principal, estem parlant de les persones consumidores que són representen ara mateix més del 50% de la compra, són persones que probablement són mares de família que tenen més d'un fill. Doncs en aquest cas estaríem parlant d'una manera de comportar-nos cap al malbaratament. Estaríem parlant d'utilització de productes i serveis que pot ser de proximitat, que potser no compleixen exactament els estàndards de, diguem, estètics. Estaríem parlant de moltes coses. Però també estem parlant d'aquelles persones que viuen soles. En aquest cas no caldria que compressin tanta quantitat o bé amb elements que són de, diguem que amb una caducitat probable. Per tant, els hem d'acompanyar perquè d'alguna manera aquestes persones també formin part d'aquest procés. També estem parlant claríssim de l'aposta a l'engròs i de les campanyes de consum responsable i de canvi d'hàbits que em consta que en alguns mercats s'han fet. I fixeu-vos que aquí us he posat la relació en quins ODS estaríem parlant, el 6, el 12, el 13, el 14 i el 15. I tot això també us volia fer una reflexió, i és que penseu en que la sostenibilitat moltes vegades va associada a l'activisme, va associada precisament amb aquesta implicació personal que té a veure amb el propòsit i els valors de cadascú de nosaltres. I teniu a la vostra disposició elements que són gratuïts, que crec que poden ser interessants perquè podeu fer una exploració i que, a més, són de fàcil incorporació. De fet, la calculadora que ha fet l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic de la Generalitat de Catalunya, per mi, jo conec moltes calculadores, i aquesta per mi és de les més fàcils d'aplicar. I, a més, té una guia que va molt bé per poder ajudar-nos a sensibilitzar, no solament a nosaltres des del mercat, sinó fins i tot a les nostres persones consumidores. Tot això ho teniu en l'enllaç que després ja podeu tenir accés una vegada que es pengi el PDF. Molt bé. Imagineu-vos que ara parlem de la dimensió vinculada al món social, a la dimensió de les persones. Estem parlant, en aquest cas, de mesures associades a la contractació local, establiment en col·lectius amb vulnerabilitat. Estem parlant d'aquells ajuntaments o els consells comarcals o les diputacions tenen un paper molt important, precisament aquest treball en xarxa amb els mercats per poder facilitar que això passi, però també estem parlant de la voluntat de que els mercats també incorporin aquestes perspectives. També estem parlant de posar en valor el talent femení, especialment és el que es deia, moltes de les persones que compren són dones, però també moltes de les persones que tenen parada són dones. Estem parlant de dones emprenedores, estem parlant de la transició de la botiguera a l'emprenedora, que és l'empresària. Estem parlant de que, a part de vendre, estem gestionant un negoci. I això també és important que es posi en valor. També, no solament com a impacte econòmic, sinó també com a model que pot ser inspirador per moltes altres dones. Estem parlant també de quan ens vinculem al treball conjunt amb altres entitats socials del territori, de quan col·laborem amb entitats que, per exemple, estan atenent a famílies amb vulnerabilitat, de com aquesta implicació està generant d'alguna manera un descobriment dels propis mercats. Aquí hi ha molt recorregut a fer. També estem parlant de quan estem oferint productes amb ànima social. Em consta que algunes parades o alguns punts de venda que conec dels mercats municipals de Catalunya estan oferint productes sostenibles, o bé en perspectiva ambiental o en perspectiva social. I això, explicar-ho al consumidor de que no és el producte més barat del mercat, però el per què no és barat, també fa que la persona prengui nota i formi part d'aquest canvi. I també, aquí ja us diria, un tema preventiu, que és no treballar amb marques que sabeu que no estan fent les coses correctament i que estan practicant greenwashing, social washing o pinkwashing. És a dir, el fet de, tot i que pot ser, és possible que siguin una mica més barates, però a la llarga això us podria generar un problema associat a la reputació. Molt bé, ara pensem en el pilar prosperitat, en el pilar de l'economia pura i dura.
¿vale? Però sempre des d'aquesta perspectiva sostenible. Doncs en aquest cas estaríem parlant de fomentar la innovació sostenible com a element de diferenciació. Estem parlant de que l'economia circular és un element d'estalvi, com us deia. Per tant, aquí estem parlant d'aquesta transició i aquesta acceleració cap a l'economia circular en la mesura que ho sigui possible a cadascuna de les persones. Jo sóc conscient de que les parades aquí tenen un paper, però torno a destacar que especialment les associacions dels mercats, les gerències, els ajuntaments, aquí tenen un rol i un paper molt, molt actiu i que realment pot incidir molt positivament en totes les parades. És a dir, aquesta perspectiva complementària que us deia, aquesta mirada i aquest coneixement, realment està més especialitzat en alguns àmbits que altres, com aneu veient. Eh? Però realment jo crec que la incidència que pot tenir, sobretot treballar d'una manera unificada, és molt més alta que quan ho fem de manera individualitzada. També estem parlant aquí de doncs, com estem contractant, del tema de l'estabilitat laboral, del treball cooperatiu, de la igualtat salarial en funció del rol, etc. etc. I finalment, els pilars associats a la justícia i a les aliances. Estem parlant de precisament això, aquesta inversió que moltes vegades té a veure amb que cadascú aportem una part del nostre valor. Estem parlant de com fem campanyes de sensibilització al nostre barri. Estem parlant de com estem promovent el canvi d'hàbits de consum al nostre municipi des dels mercats i des dels centres comercials de proximitat. I també dir-vos que això és clau per l'èxit. És a dir, si no s'incorpora aquesta perspectiva d'aliances i d'institucions sòlides, és a dir, vosaltres aquí que esteu, que a més em consta que el Consorci està fent una tasca fantàstica, és molt important que sobretot que sigui de llarg recorregut. Estem parlant de curt, mig i llarg termini. Per tant, el treball en xarxa, el poder veure com ho fem i com despleguem actuacions és absolutament imprescindible. Us poso alguns exemples perquè veieu que tot això que estic dient és real. En aquest cas, aquesta notícia del Punt Avui, que és de fa uns mesos, parla de les carmanyoles utilitzables als mercats d'Olot, Reus i Tarragona. Això surt precisament de l'estudi previ que es va fer de temes de generació de residus dels mercats municipals presentat al darrer congrés al mes de novembre. Per tant, ja és una posada, és fil a l'agulla. I, a més, una de les coses que estem veient clarament és que l'acceptació de les persones que han participat en aquesta campanya, estic parlant de les persones consumidores, és molt alta. I, per tant, és una manera de connectar precisament amb aquest canvi d'hàbits. Ho valoren molt positivament perquè se senten escoltades i veuen que elles també realment poden aportar el segurament de sobre. Aquest espai, per exemple, que també va sortir al Congrés, Espai Eco, és un punt de venda que està al mercat de Barberà de Vallès, a 11 de setembre, i fixeu-vos que està venent producte fresc, a més d'altres coses. Fixeu-vos que és un espai que està promovent aquesta perspectiva sostenible a tots els àmbits d'actuació. I estem parlant de fins i tot aquesta presentació de l'engròs, de la qualitat de producte de proximitat, d'explicar què hi ha darrere de cada marca. Em consta que tenen marques com l'Olivera, com el Rosal, l'Olivera, en fi. Hi ha molta cosa que realment l'explicar, o sigui, a la persona que està venent el punt de venda està compartint coneixement amb la persona consumidora. I aquesta persona consumidora està veient que els mercats són una altra cosa, molt diferent d'un any per mercat, no té res a veure. El que fa és aprendre i el que fa és formar part d'aquest procés de canvi. Per tant, és important que aquesta perspectiva, a poc, de manera igual, la podem anar incorporant. Però no solament això, sinó que, a més, em consta que aquest espai està sent molt actiu a les xarxes socials fent aquesta pedagogia i, a més, té la possibilitat de poder comprar per internet, etc etc. I moltes vegades la compra es recull al propi punt de venda físic. Com veieu, l'estratègia i l'acció estan molt vinculades. Molt bé, ara us poso un exemple de fora de Catalunya, que és el Mercado de Vallehermoso. Aquest mercat és el primer mercat considerat sostenible a tots els aspectes. I és un mercat que és resultat d'un procés de reflexió, com el que us he explicat, i de les aliances generades entre paradistes, entre associacions de mercats, la gerència i l'Ajuntament. Aquest mercat el que ha fet ha sigut fer una transició del producte al servei, posicionant-se com un mercat absolutament sostenible. L'experiència és sostenible, el producte és sostenible, el servei és sostenible, i aquí la gent, d'alguna manera, no critica tant. És a dir, tot i que la sensibilitat del preu continua estant present, és molt important que la gent, aquí quan està atraient una altra tipologia de públic que està valorant molt aquest tipus de proposta. Perquè la gent ja sap que quan ve aquest mercat tot serà sostenible. I això està situant el mercat a la ciutat. Està fent que el mercat, que a més té unes característiques, diguem, singulars a nivell d'edifici, perquè és un mercat antic, molt bonic, etc., sigui realment una experiència, entre cometes, memorable. El que estem fent és que les persones, quan anem al mercat, anem a fer una experiència, no exclusivament a comprar. Estem fent molt més que això. Això ho podeu explorar a internet.
Llavors, dit això, com podem impulsar el nostre propi pla d'acció precisament per poder incorporar aquesta perspectiva? Doncs, com us deia abans, és molt important que, sobretot, veiem que és smart. És a dir, aquesta paraula, que té molt a veure amb, no, amb la intel·ligència en anglès, en realitat també és un acrònim, que vol dir específic, mesurable, solista, realista, assolible, perdó, realista i limitat en el temps. Estem parlant de que, sobretot, qualsevol mesura que fem per no frustrar-nos ha de ser una mesura molt concreta i, sobretot, que nosaltres puguem tenir accés a la implementació. Aquí us vull donar 7 passes per fer un pla de sostenibilitat. Estem parlant ja de molt més. Estem parlant de l'anàlisi de l'entorn, que això ja hem parlat, per tant, aquest me l'ho solto directament. Estem parlant de com definim els grups d'interès i com definim allò que és prioritari per ells i per nosaltres. Estem parlant de com establim conjuntament aquests objectius de sostenibilitat i com elevem aquesta mirada per detectar i per impulsar estratègies i compromisos de totes les parts. Estem parlant de com fem una comunicació interna i externa per promoure l'acció. Estem parlant de quins recursos necessitem i estem parlant de com mesurem aquest impacte i la comunicació d'aquest impacte i, finalment, com fem les correccions. Suposo que a tothom li sonarà, o com a mínim jo ho aporto aquí més que res perquè ho veieu. El DAFO és un element que té molt a veure amb l'estratègia, no? És a dir, quan nosaltres estem analitzant una miqueta a nosaltres mateixos com ens situem en la nostra posició relativa respecte a l'entorn, sempre fem un anàlisi intern i extern. És DAFO, en castellà, que és puntos débiles, amenazas, puntos fuertes i oportunidades. La part esquerra seria la part, diguem, que nosaltres sí que tenim accés i que tenim mà, i la part dreta és allò que no controlem, el que us deia al principi. La part dels punts febles, si nosaltres, per exemple, ens posicionem cap a un element concret que us hem dit de sostenibilitat, què haurem d'analitzar prèviament com nosaltres podem arribar aquí, què és el que ens falta. I moltes vegades aquí les aliances també poden ser una gran oportunitat, com us deia. I els punts forts, d'alguna manera, també té molt a veure amb, precisament amb allò que sabem fer bé o que nosaltres podem tenir una capacitat d'impacte positiu o de mitigació de riscos. La part dreta implicaria les amenaces de l'entorn. I la part d'oportunitats implica allò que moltes vegades té molt a veure amb aquest impacte i també amb el creixement del nostre model de negoci, és a dir, el nostre creixement en vendes. Si passem ara al que és un grup d'interès, estem parlant de la diferència entre aquelles persones amb les que ens relacionem i on també s'inclouen els nostres clients, ara us ho explicaré millor, i el nostre públic objectiu. Us explico una miqueta. Els grups d'interès, com us deia, són totes aquelles persones o tots aquells col·lectius que estan incidint de manera directa en el nostre negoci, en positiu o en negatiu. Us posaré un exemple concret. Starbucks, que sabeu que són una xarxa de cafeteries molt important a nivell mundial, està incidint en les persones grans als barris de Barcelona. Les persones grans no compren cafè de Starbucks, però d'alguna manera estan rebent els impactes negatius de Starbucks perquè estan fent que aquestes persones moltes vegades acabin havent de marxar de casa. I Starbucks està lluitant i està fent mesures precisament perquè això no passi. Doncs aquí Starbucks està fent correccions d'aquest impacte negatiu que està fent inicialment. Com veieu, això seria un exemple. Però hi ha moltes coses. Per altra banda, també té molt a veure els grups d'interès, que és el que us deia al principi, amb aquesta relació que tenim amb el funcionament intern dels mercats, a com estem implicant els nostres clients, a com estem implicant els nostres proveïdors, quina tipologia de proveïdors fem servir i com ens estem comportant amb la comunitat. I estem parlant de promoure una cosa que es diu l'escolta activa. És a dir, realment preguntar, realment investigar, fer una miqueta de recerca, ni que sigui amb una conversa, però que d'alguna manera ens permeti identificar les seves necessitats per poder actuar en conseqüència sempre des del nostre punt de vista, com veieu, des de la nostra activitat. Fixeu-vos que això que us poso aquí, que veieu que hi ha cinc diferents persones, són els públics objectius que tindrien els mercats municipals. I us explico molt breument. Fixeu-vos que aquí estaríem parlant de públics objectius que són potencials i públics objectius que són reals, que són ara mateix que són les prioritàries dels mercats. Per exemple, la Maria, com us deia, és una senyora que viu a Barberà del Vallès, que és client habitual del mercat 11 de setembre, que va setmanalment a comprar, que té una família de 3 fills i que d'alguna manera el que valora és sobretot el preu i la qualitat. Mentre que el Jaume és una persona, perquè va pel matí a comprar, el Jaume és una persona que treballa a Reus, però viu a Constantí. És una persona que surt a treballar a les 3:30 de la tarda. Però resulta que veu que el mercat central de Reus està obert. Per tant, aprofita per comprar mercat. No té temps, per tant, és molt important que li donem tot bastant mastegat. És una persona que utilitza la tecnologia, a diferència de la Maria, que no acostuma a fer-la com arriba a Facebook, habitualment, us estic parlant d'elements generals.
I en aquest cas, allò home sí que és molt més digital i, per tant, aquí segurament abans de descobrir una botiga o si l'ha descobert de manera presencial, probablement vagi a internet a explorar quins són els atributs d'aquest punt de venda. I fins i tot, potser s'anima a comprar online, però, clar, en aquest cas, molt probablement acabi recollint en botiga. Fixeu-vos que després estaríem parlant del Manel. El Manel és una persona que no compra als mercats municipals, és un client potencial del mercat de Lleó de Llerona. Aquest senyor també li passa el mateix que al Jaume, és una persona que va molt ocupada, és una persona que acostuma a anar a comprar quan surt de la feina, però és una persona que també està començant a preocupar-se per la sostenibilitat, però no sap molt bé per on començar. I generalment va a hipermercats. Fixeu-vos aquí el potencial de venda i fixeu-vos aquí el potencial per atraure nous perfils. Si passem al perfil del Pol, que és un noi de 19 anys que viu a Barcelona ciutat, que s'acaba d'independitzar, està vivint en un pis compartit i està acabant d'estudiar la carrera. En aquest cas, és un client potencial del mercat d'Horta. Per què? Perquè aquest noi té una gran sensibilitat per la sostenibilitat ambiental. És una persona molt digital i és una persona que vol, entén, que ha de menjar correctament i que ha de formar part d'aquest canvi d'hàbits. És una persona molt activista de la sostenibilitat, però ara mateix no està comprant al mercat perquè troba car. Mentre que el Manel, que és el que us deia abans, no té problemes. I el Jaume és una persona que té un nivell adquisitiu alt. És a dir, si miréssim el tiquet mig de la Maria, el Jaume, el Manel i del Pol, són diferents. La Maria tindria un tiquet mig estable, el Jaume tindria un tiquet mig alt, per tant és important obrir per la tarda. El Manel té un tiquet mig no tan alt com el del Jaume, però sensiblement és una persona que li agrada experimentar i probablement podia convertir-se en aquest segon perfil. I el Pol ara mateix està valorant molt el preu. Però, per altra banda, és una persona que, quan sigui més gran, tindrà més nivell adquisitiu. Per tant, és important poder atraure aquestes noves demandes. I, finalment, tenim a la Brigitte, que és la persona de la dreta, que aquesta senyora és una senyora que viu, en aquest cas, a la Costa Daurada, però sovint va a Tarragona a fer gestions. I aquesta senyora té temps, és una senyora amb un nivell adquisitiu alt, però no és una senyora que visqui a Tarragona. I aquesta persona també pot ser un client potencial de Tarragona si el sabem atreure correctament, perquè a aquesta persona li agrada molt explorar, és una persona que li agrada molt viatjar, és una persona que d'alguna manera també vol provar coses noves i també està molt preocupada pel medi ambient. Per tant, també teniu aquí un element per poder captar clients nous. Com us deia, tot això que jo us he descrit és el que es diu el buyer persona, que és identificar a través de la nostra empatia als nostres clients actuals i potencials per veure quines necessitats tenen, com viuen, com pensen, quins canals utilitzen i d'aquesta manera poder arribar amb missatges molt més personalitzats i poder tenir aquesta conversa de qualitat que us deia. És una construcció totalment fictícia, com haureu vist, però he tractat d'empatitzar al màxim precisament amb les necessitats de cada entorn. Per tant, aquí també us animo a fer aquest exercici. Dit això, heu vist abans que hi havia un DAFO. Això és el DAFO que jo us he completat, que ho faré molt de passada perquè vull que tinguem temps del diàleg. I en aquest cas he fet un exercici pensant en les tres tipologies d'assistent que tenim avui als quaderns. Estem parlant de paradistes, estem parlant de persones vinculades a la gerència o a la gestió de mercats a través d'associacions i estem parlant també de personal tècnic dels ajuntaments i entitats locals. Fixeu-vos com en clau sostenible, sempre estic parlant en clau sostenible, quins punts febles, quines amenaces, quins punts forts i quines oportunitats tenim als mercats municipals. I ho diré molt ràpidament. Fixeu-vos com a punt feble que tenim. Ens consta que hi ha un relleu generacional a les parades. És a dir, ens consta molt poder atraure nous perfils que d'alguna manera prenguin el relleu aquestes persones, siguin de la família o siguin d'altres persones. És a dir, l'emprenedoria associada al mercat costa. Per tant, si tot això ho enfoquem en clau sostenible, tenim un element per poder transformar el mercat municipal, com ha passat en altres àmbits del món del treball, la cuina, per exemple, o el món local associat a la tecnologia, a la indústria, tot això està virant. Té molt a veure amb com nosaltres estem donant-li contingut nou. Per tant, els mercats també, si fem aquest vir, jo crec que serà molt més atractiu precisament i també donarà reforç a aquest relleu generacional. També estem parlant, el que acaba de sortir, dels horaris no adaptats al ritme de vida. No estic, òbviament, sé que tots els mercats no teniu el mateix horari, però sí que sé que és important que tinguem aquesta perspectiva. Estem parlant també de les dificultats per accedir a un talent professionalitzat, de les dificultats de persones xarcuteres, peixeteres,
formades en càrnics, i que d'alguna manera aquestes persones estan demandadíssimes i moltes vegades això fa que no puguis tenir, diguem, el creixement que esperes. Per tant, també és molt important que des dels ajuntaments, que des de les diputacions es puguin posar diguem, en marxa iniciatives que tinguin que veure amb l'atracció d'aquest talent i aquestes professions. També estem parlant, canviant una mica de registre, de la falta de digitalització i de serveis poc actualitzats. És a dir, les persones a vegades, que és una de les coses que també va sortir a l'estudi, van veure clarament que el mercat tenia una percepció de que a vegades no s'acaba d'adaptar realment a les necessitats de les persones consumidores, sobretot parlant d'aquelles que no compren de manera assídua al mercat. Per tant, el tema de la digitalització és un element també de creixement i de potencial molt gran. Òbviament, suposo que també està, per les converses que he tingut en diferents mercats, tenim una trajectòria en poder millorar aquesta coordinació interna amb aplicació als objectius, perquè aquest impacte, com us deia, pot ser molt més alt si treballem de manera molt més focalitzada. També passaria el mateix amb la comunicació, el fet de poder comunicar d'una manera eficient, orientada a un objectiu de comunicació concret, orientada a aquesta empatia que acabo de dir abans, i que d'alguna manera també ens permeti mesurar si això ha funcionat o no ha funcionat. I si no, ho erradiquem. Estem parlant sempre d'aquesta empatia en el consumidor final, de la coordinació entre agents i també d'aquesta necessitat de veure la parada, de veure el punt de venda al mercat com una empresa que ha de tenir una gestió empresarial i que implica una visió 360 graus. No estem parlant exclusivament de venda, estem parlant de totes aquestes connexions que us acabo d'indicar. Ara, com a punts forts, hi ha moltíssims, com podeu veure. Estem parlant de la percepció de qualitat i excel·lència del producte que ha sortit al principi de tot. Estem parlant de la proximitat i el servei humanitzat, que és un element diferenciador dels mercats. A la gent li encanta que la persona de la parada, que sempre ja la coneix, que li diu pel nom, li pugui aconsellar sobre aquest producte, es refia d'aquesta persona. També estem parlant de la singularitat dels espais percebuts com emblemàtics, o bé fer que aquests espais siguin precisament emblemàtics i singulars. Està en la nostra mà. També estem parlant d'aquesta associació directa dels mercats amb la tradició i la confiança, amb el fet de tota la vida, però que no vol dir que estigui antiquat, sinó que senzillament és de valor. És un element, diguem, de referència, anclat en el territori. I també estem parlant de la capacitat d'adaptació i reinvenció que tenim. Això ho vaig citar al Congrés del mes de novembre, en el qual jo havia vist clarament que hi havia experiències prèvies de transició dels mercats municipals. És, per exemple, el vostre comportament en el marc de la Covid va ser excepcionalment bo. I això la gent va redescobrir precisament els mercats. Per tant, també la sostenibilitat ara seria un repte, no? No similar al Covid, perquè estem parlant de coses diferents, però aquesta transició, com veieu, té un potencial absolutament espectacular i ho està demanant la gent, com us deia. També, per altra banda, com a punt fort, la incorporació parcial de la digitalització, en consta que alguns mercats esteu més digitalitzats que altres, però realment és un element que de fet, surt a l'estudi, que té una capacitat de desenvolupament molt alta per poder captar nous clients. Estem parlant també de fomentar aquestes experiències inspiradores entre territoris, que també va sortir al Congrés, però és molt important que, sobretot, compartim coneixement i compartim experiències, el que funciona i el que no funciona, per poder detectar mesures correctores. I també el dir que és que el mercat és un món en si, per tant, és una experiència absoluta el fet d'anar a un mercat i no té res a veure amb un hipermercat. Tot i que els hipermercats, ho he de dir, precisament com a vegades no s'està aprofitant l'oportunitat que tenen els mercats, vigileu, perquè alguns d'ells estan fent una transició una mica al revés. Per tant, és molt important precisament per poder captar aquests nous clients, als mercats municipals. Com a amenaces, això ja ho he citat al principi, l'increment dels preus, els clients en procés d'envelliment, és a dir, estem parlant de persones que són de més de 50 anys, almenys la meitat de les persones que van a comprar una vegada per setmana, que són les que donen la línia de flotació al mercat. Estem parlant de la dificultat d'accés a productes causat per les problemàtiques de la logística, per tot el que està passant en conflictes bèl·lics i, finalment, la percepció de falta de modernitat. No podem deixar que això realment cali. És molt important reaccionar i que vegi la gent, perquè realment la gent ho està esperant. És un element que valorarà molt positivament. Com a oportunitats, doncs el que acabo de citar. Tothom ho està reclamant. Per tant, les tendències de consum sostenible ara ja és exponencial, ja no és el doble ni el triple, és exponencial. D'un any a l'altre, la sensibilitat al preu ja és del 80%, però també que el producte sigui sostenible. És a dir, ho heu vist abans a la gràfica que us he passat al principi, la d'Ernst & Young, o sigui, això està claríssim. El vincle entre saludable i sostenible, tothom ara ja té claríssim que hi ha un vincle directe entre sostenibilitat i comportament i cura del planeta i cura de mi mateix i de la meva família i del meu entorn directe. Per tant, és importantíssim que tinguem que fem ús precisament d'aquest coneixement que ara la gent ja entén que sí, que va lligat.
Estem parlant de noves generacions molt receptives al tema de la sostenibilitat, però també estem parlant de persones grans que també ho són, eh? O sigui, no solament ho vull focalitzar en persones joves. Estem parlant d'aquesta transició del producte-servei que us dona aquella qualitat extra que no té altra superfície. Estem parlant de la complementarietat d'experiències en un mateix món. És a dir, tu vas al mercat i a més de comprar aliments, estàs fent i aliments frescos, estàs segurament anant a fer una còpia de les claus i probablement vagis a la perruqueria. Per tant, tot això també d'alguna manera està fomentant noves experiències. I, per tant, estem parlant d'un espai de trobada. La gent necessita espais de trobada. Els mercats, us en recordareu, els mercats i l'Ajuntament eren l'eix a través del qual s'establia l'eix comercial de proximitat. Hem de recuperar això i hem de fer que això sigui encara més dinàmic. Molt bé. Doncs, dit això, direu, vale, perfecte. I com fem les prioritzacions, no? Com d'alguna manera jo puc saber, jo sé el que és important per mi, però com contrasto que és important per als meus grups d'interès que us he citat abans. Perfecte. Doncs això ja ho explorareu perquè us ho explico de manera molt senzilla perquè a vegades no és tan fàcil de fer, implica temps, però això se li diu una anàlisi de la materialitat. Aquí entro en ajuntaments, eh? I en institucions locals. Sóc conscient que això un paradís no ho farà perquè no té temps. Però sí que aquesta anàlisi que us deia, detecció de necessitats que es pot fer a través de focus group, es pot fer a través d'enquestes, és molt important, informació quantitativa i qualitativa, com es fa en qualsevol estudi rigorós que toqui. Però clar, si nosaltres tenim en clar i podem contrastar el que nosaltres pensem que pot impactar o quina és la nostra estratègia de sostenibilitat i la contrastem precisament amb aquella mirada de les persones que estan fora del nostre entorn directe, podrem veure on ens trobem i a partir d'aquí implicar-los. És els aspectes materials, allò que vol dir que és prioritari, allò que vol dir que és important i és per on hem de començar a fer les coses, sempre d'una manera que, repeteixo, puguem assolir. És a dir, si és un element, nosaltres no podem erradicar la pau al món, perdó, les guerres al món, però sí que podem incidir d'una manera entenedora en el nostre entorn més directe. Per tant, el que us deia, és molt important que sigui aquest concepte SMART és constant. Llavors, quins reptes o quines dimensions podríem focalitzar-nos? Que d'alguna manera ja ha anat sortint aquí, no? Doncs, el que us deia, la dimensió ambiental, la dimensió econòmica i la dimensió social, precisament per contrastar amb aquestes persones que d'alguna manera podem estar implicades en aquest canvi. Estem parlant, el que us deia, us he posat exemples que jo considero que són prioritaris dintre de tot el que pot sortir. L'eficiència energètica, en el cas ambiental, la mitigació del malbaratament alimentari, el canvi d'hàbits de consum, accelerar-ho, per altra banda, l'atracció de nous clients amb valors i propòsit sostenible, que això és superimportant. Per altra banda, si passem a la dimensió econòmica, que crec que també seria prioritari, i molt probablement, si feu aquest contrast, serà prioritari per les persones a les que parleu, doncs promoure el consum responsable, però sempre mantenint una sensibilitat al preu, és a dir, que no siguin productes al triple de cars que qualsevol altre producte normal, incrementar el ticket mig, promoure la venda creuada, aquí estaríem parlant de temes interns, atraure nous clients també, dinamitzar que siguin espais on vas a experimentar, on vas a fer coses i també a comprar aliments. O sigui, sobretot no perdeu mai la vostra essència, això està claríssim. Però és molt important que sigui un espai dinàmic, un espai viu, un espai ple, on passen coses diferents constantment, gràcies a aquesta escolta activa amb els nostres clients potencials i actuals. I també, el que dèiem, també es valora molt positivament la contractació de proximitat amb criteris sostenibles. Això també heu vist que ha sortit a l'estudi. A nivell de dimensió social, òbviament, l'ocupació derivada de les entitats dels mercats, projectar el mercat com un espai de compromís territorial, de compromís amb el nostre entorn, de visibilitzar el paper de les dones emprenedores, de promoure l'activisme social des del mercat, i perquè són espais d'alguna manera de reflexió i de canvi. Com veieu, hi ha tela que tallar, molta. Molt bé, doncs en aquest cas, una vegada que tinguem la materialitat, dintre del pas 3 que us deia, passaríem a prioritzar i triaríem els nostres ODS. Veieu com vaig filant tot el que us he dit abans? És a dir, a partir d'aquí, si per sempre és important per ells, si és important per vosaltres, i ja aquest ODS ja el teniu identificat, és el moment de poder-ho implementar tal com us he explicat abans. Molt bé. I llavors, dintre del pas 4, que seria com comuniquem per implicar. Doncs en aquest cas hem de pensar quins canals fem servir. Tot això ho parlaré en l'últim quadern. Sobretot això, o sigui, que no patiu, perquè aquí no li dedicaré massa temps, però estem parlant d'una comunicació efectiva. Quins canals fem servir en funció d'aquesta empatia que hem dit el mateix? No és el mateix una senyora de 50 anys o un senyor de 60 que un noi de 19 o una noia de 19. No té res a veure. Quin tipus de comunicació? Quines necessitats no cobertes podem oferir precisament per a aquesta comunicació? Com els podem implicar pels canvis d'hàbits? És a dir, quin missatge els hem de transmetre i quins recursos i coneixements necessitem perquè això passi? Perquè us recordo que per comunicar amb eficiència
Estem parlant de dues dimensions connectades i indivisibles. Estem parlant de la dimensió emocional i de la dimensió racional. El 80% de les nostres decisions són emocionals, però el 20% són racionals i no pot existir una sense l'altra. És a dir, si tot és emocional, hi haurà una part racional que ens farà no acabar-nos de decidir. I si tot és racional i no hi ha res d'emoció, tampoc passarà res. És molt important que això ho tinguem molt present, sobretot que com funciona el nostre cervell. Dos, és molt important que fem un missatge molt clar, senzill, màxim dos, tres missatges clau que en realitat vagin relacionats els uns amb els altres. O sigui, que la gent, quan acabi d'escoltar-vos, que es quedi amb una idea. Una. Tres, utilitzar el multicanal. No oblideu que lo digital i lo presencial han d'anar de la mà. La coherència entre l'espai físic i l'espai virtual és essencial. Per tant, que li arribin els missatges per diferents canals ja va bé, no passa res. Però estem parlant d'alguna manera de que hi hagi coherència perquè tenir més penetració d'aquest missatge. És a dir, li sona i ho relaciona aquesta persona dintre del seu servei. Quatre, és molt important que demaneu alguna cosa de manera específica. És molt important demanar alguna cosa. O bé informar, doncs demanar que la gent d'alguna manera prengui partit, o bé senzillament que la gent pugui parlar del canvi, que la gent digui que comprar, que la gent canvi un hàbit. Hem de demanar alguna cosa al final, sempre molt important. Cinc, és molt important associar un objectiu de comunicació, una cosa que es diu el ROI, el retorn a la inversió. És molt important que sapiguem per què comuniquem. I si no ens funciona i l'objectiu que us havíeu establert no ha funcionat en clau de comunicació, o bé ha fallat alguna de les parts que us he indicat abans, o bé no estava ben definit l'objectiu. I finalment, el que us deia, mesurar. Mesurar i veure com ha anat aquesta campanya amb indicadors que sobretot no generin molta feina. Ha de ser una cosa molt senzilleta. Molt bé. I aquí, per acabar, ja estaríem parlant, en l'àmbit de la sostenibilitat, doncs això, de quins recursos necessitem, d'aquestes aliances que us he dit, de ser realista si no anar tota la vegada, i d'aquests indicadors. Us puc dir que un bon indicador ha d'incloure algo concret que afecti en positiu en un temps determinat. És a dir, és molt important això, que sigui una cosa concreta, no reduir el plàstic. Estem parlant reducció del plàstic PET en els dos propers anys en l'àmbit de Tarragona. Això és un indicador ben definit. I, per tant, el que us deia, més val pocs indicadors, però ben treballats. I, finalment, suposo que ho sabeu, la medició ha de ser periòdica. No cal que sigui cada dia, però sí que podeu fer-ho d'una manera en la qual us permeti veure l'evolució per poder anar contrastant i comparant. Aquí us deixo, dintre de tot el que us he explicat, una graella que us pot ser d'utilitat, en la qual es pot veure clarament quins són els vostres públics d'interès, quins són els objectius específics que voleu fer en el marc d'un àmbit, per exemple, la dimensió ambiental, i per on comencem a treballar, qui se n'ocupa, quins beneficis li pot repercutir a les persones implicades, els recursos necessaris i el calendari i els indicadors. Com veieu, és un tema fascinant, no és difícil, és un tema de posar-s'hi i és un tema inevitable. És a dir, realment crec que els atributs i els avantatges que té pels mercats és realment molt, molt, molt alt l'impacte positiu que podeu tenir. I per acabar, i sobretot per respectar l'horari, perquè ara són les 4 i mitja, us parlaré de quatre pinzellades de màrqueting digital, tot i que això també ho treballarem a l'últim quadern, perquè veieu una miqueta com tot això que us estic indicant també té molt a veure, aquí anirem sobretot a parada, veureu que parlo de conceptes clau perquè sobretot entengueu una miqueta el que volia dir, especialment clau de màrqueting digital i de comunicació digital. Us diré clarament que el màrqueting digital és el que us deia, forma part del màrqueting. És a dir, el màrqueting digital és la part digital de l'estratègia de màrqueting. Per tant, és la que està associada a internet i les tecnologies digitals en línia. Però estem parlant de que aquesta estratègia ha de ser coherent amb allò que ens trobem a nivell presencial. També he comentat que és fonamental, si és possible, promoure experiències diferents a l'àmbit digital i a l'àmbit presencial. Ara us explicaré per què. Perquè té molt a veure amb el camí com comprem les persones consumidores. Que això se li diu, bueno, ja ho veieu, el consumer mai. Llavors, a partir d'aquí, el que us deia, és molt important que tingueu aquesta estratègia clara. Finalment, el que us deia, el màrqueting digital no és solament les xarxes socials, no és solament la web. Estem parlant de ara mateix hi ha moltes tecnologies que estan pujant-se al carro del màrqueting digital i que s'estan aplicant. Exemple, la intel·ligència artificial. Aquí també teniu molts, sempre que s'hi estimi de manera ètica i de manera responsable, teniu un potencial espectacular. I, per tant, aquell treball, especialment de les institucions locals, pot ser magnífic.
Molt bé. Doncs, torno una miqueta a l'estudi que deia al principi. Fixeu-vos en les tendències de les persones consumidores. Què diu a l'estudi del 2021 als mercats municipals de Catalunya? El perfil digital dels compradors diu que 9 de cada 10 són, que han estat entrevistats són usuaris d'alguna xarxa social. Les xarxes són el canal més adequat per comunicar de forma segmentada als diferents públics. Però què passa? Que moltes de les persones que són assídues dels mercats municipals no s'enteren o no coneixen les campanyes generades al propi mercat, més d'un 40%. I moltes de les persones que podrien venir al mercat no li arriba aquesta comunicació. Per tant, no estem arribant correctament. Pel que fa a la compra de producte fresc, el canal a distància està pujant molt, però solament un 19% utilitza, i especialment en el cas dels joves, que és una mica més gran, és un 30%. Estem parlant no exclusivament de vendre per internet, de vendre a través de la meva web o de vendre producte fresc. Estem parlant de que, bueno, és veritat que el WhatsApp està anant molt bé, eh? O sigui, us ho dic així de clar, perquè em consta que molta gent, que seria el perfil número 2 que us deia del buyer persona, la que no té temps, que és una persona que t'encarrega el peix i que te'l va a recollir a les 4 i mitja. I en aquest cas, estem parlant també de que aquestes persones és important que entenguin la diferència entre una altra i sobretot si estem parlant de producte fresc que es passi a recollir el producte pel punt de venda. Per altra banda, el que deia, és un recurs de potencial brutal, però ara mateix a curt termini genera poc negoci. És a dir, quan fem màrqueting digital hem de pensar per què fem màrqueting digital. I penseu que és un gran aparador, és un gran expositor que permet atraure i que permet que la persona mogui fitxa per que finalment arribi a la nostra parada. I dit això, us comento una mica com funciona l'inbound marketing, que és una miqueta el que us estava explicant. Imagineu-vos que són 5 passes. La primera és atraure. La segona és interactuar amb experiències amb aquestes persones que volem atraure. La tercera és generar credibilitat, i aquí moltes vegades es materialitza la venda. La quarta és fer que aquestes persones amb les que hem interactuat prescriguin el nostre producte o servei a altres persones. I la cinquena és analitzar les dades. I tornem a començar. Llavors, dit això, clar, nosaltres, quan fem màrqueting digital, òbviament, ens hem de focalitzar en la nostra venda, però hem de pensar que això cada vegada és més incremental i, per tant, és molt important que li donem el recurs que toca. Dit això, què passa? Aquí estaríem parlant també, entre altres coses, d'aquest procés, de com fem aquest procés de manera diferenciada en funció del nostre objectiu i de la nostra tipologia de client, també d'aconseguir una cosa que es diu el SEO i el SEM. Us explico. El SEO és el posicionament orgànic, és a dir, és per número de clics. En funció dels continguts de qualitat que jo he generat, això em va posicionant a internet amb unes paraules clau que jo he triat, que són els famosos tags, ¿vale? Producte fresc, peix, producte ecològic, Barberà del Vallès, Girona, Mercat del Lleó, en fi, mil coses. I a partir d'aquí el que fem és precisament anar treballant aquests tags que anem citant constantment per anar pujant a Google, de manera que una persona quan busca el producte el troba ràpidament. Per altra banda, també es pot fer a través de SEM, que és compra per posicionament. El que fas és que tu compres amb un univers concret, ho invento, de 2 a 4 de la tarda al municipi de Salou, compro tot el que té a veure amb peix fresc. I qualsevol persona que entri de qualsevol dispositiu a aquesta hora al Mar de Salou li sortirà la meva parada la primera de totes. Això és SEM, però implica una inversió alta. Per tant, l'ideal és treballar les dues coses, el SEM de manera puntual i, sobretot, el SEO com a posicionament orgànic, amb continguts de valor, perquè la gent al final el que fa és prescriure, que és el que us deia. Com es fa tot això? Doncs es fa a través de l'ús dels canals que nosaltres tenim. No anem a tots els canals, el que us deia abans, smart, és a dir, hem d'empatitzar quin canal a mi em va millor perquè per arribar millor als meus públics objectius i, sobretot, tenir una web, diguem, o una web o un espai web el més posicionat i el més respectuós possible. Molt bé. Ara us explico, ja per acabar, que aquesta seria l'última, com compra una persona. Doncs estem parlant del customer journey. Estem parlant de 3 fases en les quals una persona té identificada una necessitat i a partir d'aquí fa un descobriment, considera el nostre producte i acaba decidint o no. I té molt a veure amb com es va trobant una sèrie d'informacions en aquests 3 pilars, en aquest procés, en aquesta transició. La primera descobriment, una vegada que té aquesta necessitat, segurament veurà que nosaltres tenim el producte que ella teòricament està buscant. Però a partir d'aquí començarà a veure com estem posicionats, quines referències estem tenint a Google, quants seguidors tenim, què parla de nosaltres. Molt probablement aquesta persona en digital potser ho ha descobert al revés, ho ha descobert en presencial al punt de venda i s'ha anat a internet. Explico, per això deia la coherència. Aquesta persona d'alguna manera està veient que aquest producte pot ser útil, però després comença a considerar-ho. I aquí a partir té molt a veure
el preu, les referències negatives que li han dit persones que pugui conèixer, i finalment acaba triant per una decisió si era una oferta, si el producte realment els aporta molt valor, si està superant les seves expectatives, etc etc etc. Per tant, hem de tenir en compte precisament aquest camí que us deia per poder generar transició a la nostra botiga. I com us deia, el que està passant ara en tendències del retail és que les persones moltes vegades en digital s'informen, van a contrastar la informació al punt de venda, probablement toquin i comparin, i finalment acaben comprant, a vegades a internet, depèn del producte servei, i a vegades al punt de venda. Però el punt de venda no està substituint en absolut el punt digital, el punt de venda presencial. No està fent tot el contrari. Per tant, aquí podem fer experiències complementàries. I és, està demostrant-se que és realment, moltes vegades el que passa és que una persona compra online i l'animem per canvi climàtic i perquè no hi hagi transport, que vingui a recollir el punt de venda a cost zero, i aquesta persona acaba descobrint la nostra parada. Això seria, per exemple, una estratègia de captació. Finalment, aquí ja us diria, o sigui, què es necessita precisament per fer aquest tipus de comunicació de màrqueting digital? Doncs en aquest cas, doncs, especialment un espai web, que és el que teòricament ha d'anar a parar tot allò que tenim, que sigui, que estigui ben dissenyat, que sigui entenedor, de fàcil usabilitat, que carregui ràpid, que es diu en aquest cas, que sigui responsive, és a dir, que sigui adaptable a tots els dispositius que fem servir, i que estigui ben posicionat a internet, com us deia. Si és possible, amb opció de venda online. Amb recollida, si és possible, de click and collect. És a dir, que jo vinc a buscar el punt de venda, normalment en 2 hores. O enviament a casa a través d'una xarxa de missatgeria responsable. O que us deia, aquí és imaginació el poder. També es miren les referències a Google. Si la nostra botiga o el nostre punt de venda està en Google Maps, a vegades no el posem. I també anar controlant com va les nostres visites a Google Analytics. Finalment, doncs, veure quines són les xarxes socials que es poden, d'alguna manera, situar millor dintre de la nostra activitat. Per exemple, Instagram va molt bé per visionar, però té, té poca, el que us deia, encara té poca venda. LinkedIn no seria per les parades en aquest cas, però sí que estaria molt adreçat, pues, a aquells col·lectius que tenen a veure amb les institucions locals, amb les persones que estan vinculades al món de la gerència, a les consultores, a les empreses que estan ajudant els mercats municipals, o també per conèixer tendències de retail, és molt important, jo l'utilitzo moltíssim. El Facebook és, està adreçat a persones més grans i no, és molt difícil que hi hagi un trànsit cap a la venda, és a dir, és un gran aparador, però poc més. TikTok està molt adreçat a persones molt joves, com sabeu, tot i que sabeu que ara mateix aquesta xarxa està en el focus de molta gent i per tant, no sé si ja s'acabarà regulant més. El WhatsApp, el mercat s'està utilitzant moltíssim, com sabeu. Crec que és un dels elements de missatgeria ràpida associat a una xarxa social que s'ha aplicat més ràpidament, perquè realment és fàcil de fer servir. I finalment, el Twitter, doncs, ja seria més menor. I jo, dit això, aquí sí que ja aniria a conclusions i idees del malversació. I us donaria 7, bàsicament. La sostenibilitat és una palanca fonamental per guanyar la transformació. Suposo que això ja heu vist. Aquesta idea que us he anat descrivint diverses vegades crec que us ha quedat bastant anclada. I, per tant, és un element potencial de desenvolupament dels mercats municipals i del comerç de proximitat. 2. La sostenibilitat connecta aquestes 3 dimensions que us deia. L'economia, l'àmbit social i l'àmbit ambiental. Però es necessiten aquests 2 pilars més, les aliances i les institucions sòlides. Per tant, és molt important treballar en xarxa. 3. És essencial fer un pla de treball concret, assolible i que, sobretot, tingui un propòsit compartit, implicant els diferents agents. 4. És clau detectar riscos, és a dir, no és el que jo cregui. Hem de contrastar la informació amb aquelles persones amb les que ens relacionem i a partir d'aquí triar els nostres ODS. 5. Hem d'identificar els nostres públics objectius com a clients, però també identificar els nostres grups d'interès com a persones que estem incidint en positiu o en negatiu. 6. Cal informar bé i comunicar bé. És molt important la comunicació amb els canals adequats, amb uns objectius concrets. I finalment, 7. L'experiència de compra cada vegada és més mixta. Els canals digitals són un gran element de potencial de captació de clients, però al final moltes de les vendes s'acaben concretant a la pròpia parada. Per tant, el màrqueting digital és, el que està fent és contribuir a una experiència d'alta qualitat. Està a les nostres mans que podem fer una experiència, diguem, memorable que d'alguna manera sigui totalment coherent. I jo aquí ja deixaria de compartir, més que res, comentar-vos que crec que és importantíssim que tot això ho feu encara lluny amb els vostres recursos i que sobretot us orienteu a l'acció. He procurat donar molta informació perquè pugueu i aplicar allò que us vegi que està millor i a partir d'aquí ja entrarien en l'espai de debat i preguntes i si voleu podem treballar tres elements. El primer,
si heu identificat els vostres ODS. Segon, quines són les vostres prioritats en sostenibilitat, per si us puc ajudar en alguna cosa, si podem compartir-ho aquí. I tres, quins són els vostres reptes. Què us ha semblat? Ara sí fa vergonya, Imma. Sí? Ara sí fa vergonya, porten tota l'estona amb la càmera i ara no s'atreveixen a parlar. Però ha estat molt interessant, eh? Jo crec que has donat moltes eines. Perfecte. Veig que encara queda gent. Sí, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Sí, sí, queda molta gent, eh? Jo sóc la Mari de Vilassar de Mar i, bueno, superinteressant. Ara he de fer una reflexió jo interna, perquè no fa tant de temps que porto en aquesta posició i jo tinc gestió indirecta. Però m'interessa molt perquè l'associació, com a tots ens passa, a tothom ens passa el mateix, és bastant complicadeta la relació i bueno, esperonar-los a fer coses és una mica complicat. Però és totalment necessari. Si no, serà aquestes transicions que s'han de fer seran molt més complicades. O sigui que jo, per la meva part, supercontenta i molt agraïda perquè tens un coneixement molt ampli i això sempre és interessant i molt profitós, sobretot per nosaltres. Doncs moltíssimes gràcies, Mari. La veritat és que és el que deies, que hem procurat, ho hem definit conjuntament amb la Sílvia, Requesens, i us hem volgut donar una espècie de fons d'armari, un element que d'alguna manera us permeti... he fet un repàs ràpid, imagineu que podia estar parlant d'això moltes hores, però he procurat ser prou sintètica, però tampoc no massa generalista, perquè sobretot podem aprofundir una miqueta i que veieu el potencial. I sobretot el que us dèiem, jo que d'alguna manera faig estratègia, però també sóc molt de baixar, faig projectes molt vinculats a ciutats, m'encanten les ciutats, em suposo que hi ha alguna persona que em coneix, és molt important que aquesta mirada que tu dius es faci. I aquest, el que dèiem, unió, cadascú des del seu rol, cadascú des del que sap fer millor, unint amb una perspectiva curt, mig i llarg termini, i això també està fent que els mercats siguin elements, espais vius i espais amb molta riquesa. De fet, us podria dir que el mercat que us he dit abans, perquè coneixo diversos exemples, el d'Alacant, per exemple, també passa. 100% d'ocupació. Increment de ventes anual del 10%. És que això acaba reforçant la butxaca i, per tant, la màquina, no? D'alguna manera, s'està posant en mano. Doncs moltes gràcies, que bé, que hi hagi comentaris. Qui més, va? Ha fet avui... Imma, perdona, sóc la Sílvia de l'Ajuntament de Palafolls, agrair-te la sessió perquè la veritat que ha estat superinteressant i tota la informació ens la passareu, sí? Perfecte. Bueno, la deixarem publicada, la pàgina web dels mercats. Jo crec que a finals de setmana ja estarà tant la presentació de l'Imma com el vídeo de la sessió. Perfecte, perquè serà de gran utilitat, eh? Vull dir que sí, agrair-vos a totes dues doncs, que puguem disposar d'aquest material, eh? Moltes gràcies. Gràcies. Què més? Va, que ens queden 10 minutets, però si volem apurar. Va, que estic segura que hi ha alguna coseta. És el moment de parlar, de que em feu preguntes a mi o a la Sílvia. Vull dir que dubtes que tingueu, si hi ha alguna cosa que no m'he expressat prou bé, perquè, clar, feia un esforç també per ser molt... utilitzar paraules molt, molt naturals. M'explico paraules que siguin d'alguna manera entenedores per totes les parts, perquè no estem parlant solament dels ajuntaments, sinó també de paradistes i de persones de gerència i associacions. És molt important. Algú més? Veig que... Vale, aquest dia molt interessant. Fins a més vinent. Vale, perfecte. Moltes gràcies. Vale. No hi ha ningú més? Molt bé. Hola. Hola. Què tal, Imma? Hola, sí. Sí, és que estava... És que com estaven trucant i coses, he tret la càmera, però sí que he anat escoltant i he intentat estar en tota la sessió. Jo només com a comentari, que està molt bé, l'he vist una mica teòric, vale? Sí que és cert, no sé si perquè potser amb els altres quaderns, perquè jo porto molt de temps, suposo que molt, com igual que moltes companyes, picant molta pedra amb el tema de la sostenibilitat i llavors per tipologia de paradistes, m'està costant molt, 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 molt i no veig fins a quin punt acabar modificant l'ordenança, no sé si ja ho heu fet amb algunes o no, perquè sigui obligatori, per exemple, doncs que no puguin utilitzar, sobretot les de les fruiteries, el tema del plàstic, perquè vaig fer tota una campanya i tot, i després resulta que passava un, estic parlant d'un mercat de venda no sedentària de Cubelles, ¿vale? Però resulta que em vaig enterar que hi havia un pel darrere venent ampolles de plàstiques molt econòmiques. Aleshores,
Bueno, estoy en ello, ¿vale? Seguim treballant-hi, però més que nosaltres crec que és el Departament de Medi Ambient, però bueno, hem de treballar en comú. Però és dels col·lectius, alguns que m'està costant, dins d'altres accions, que m'està costant molt, no tant pel buyer person ni per la gent ni pel públic objectiu i tot, sinó pel tipus de paradista en si. Perquè a més tenen molts clients i fins, vull dir, jo crec que fins que no els obliguem i sancionem, em costarà molt. Ja puc fer moltes campanyes, però inclús vaig demanar una ajuda a Diputació per poder fer que les bosses fossin d'aquestes Compostables. compostables i tot, i nosaltres vendre'ls, i però era, som una administració pública i era molt, molt complicat de fer. Sí que es van fent campanyes puntuals. Reutilitza bosses, fes, però bueno, una mica la reflexió aquesta, de que, no sé, Mira, si les companyes pensen igual. t'agafo el testimoni, Imma. Mira, estic molt d'acord amb el que dius. Sí, tu que portes picant pedra moltes mensatges de sostenibilitat, com veig que són tocalles, saps que la sostenibilitat abans no era normativa. És a dir, era, diguem, voluntària. Què ha passat? Que fins que no ha estat punible amb la normativa, no, no vull entrar, repeteixo, vull fugir de lo teòric justament pel que tu dius. I no hem posat molt més exemples precisament per no fer-se massa llarga la sessió, perquè si no, no arribàvem a tot. Perquè volíem sobretot explicar-vos molt bé com incorporar el pla, què passa? Que és el que tu comentes. Aquí el rol de qui considereu a nivell d'ordenança és molt important, perquè s'ha de fer campanya. Però a vegades també, si un element està prohibit, si no passa res i continua fent-se servir, és que és paper mullat, per això es deia. Llavors, és molt important que hi hagi aquesta coordinació, perquè, entenc, perquè al final és un tema, és com quan als restaurants es va deixar de permetre fumar. A la gent al principi protestarà, però al final, en 2 setmanes, tothom diu que va respirar. Pues una mica el mateix, o sigui, llavors és important que el que tu dius, que vagi de la mà, és a dir, hi haurà gent que ho farà de manera voluntària, perquè és gent que creu, des del propòsit sostenible, que realment és un canvi necessari, com tu dius, però hi ha gent que ho farà per obligació. Llavors, les persones que ho facin per obligació solament ho faran a través de normativa, com tu bé dius. Llavors, és el que està passant ara amb la normativa europea. Com deia, no em vull posar teòrica, però s'acaba d'incorporar dintre de la Unió Europea, farà, mira, 2 setmanes, no, una setmana, que s'ha publicat la normativa de la doble diligència de la Unió Europea amb empreses molt grans, amb empreses que operen a la Unió Europea, etc. Això anirà passant, anirà baixant en efecte cascada. I és normatiu. Però, clar, per això us deia que sí, en efecte, tens tota la raó del món. És molt important que s'apliqui la normativa, sobretot si existeix, i si no, que s'ajudi a crear normativa que sigui transitòria, però que sobretot vagi amb aquest focus. Sí? Estàs d'acord? És que crec que podríem estar-nos rato aquí, eh? Amb Bueno, aquest tema, això perquè comença. sí, ja podem fer... Però vull dir que m'hagués agradat, potser pensava més... Potser perquè com jo ja ho tinc molt interioritzat tot i ja treballem, és cert, no? Però potser més exemples. M'agrada allò de les carmanyoles. Ah, mira, bom, això m'ho he apuntat per veure de quina És manera. que conec I clar, molt, jo t'hi però faig no. moltíssimes accions, o per exemple amb les parades que sí que s'estaven portant bé, que n'hi ha algunes, doncs faig molta discriminació positiva i si faig una xerrada a la ràdio dic no, no, treballo amb ella perquè tal. Vull dir, Molt bé, sí que fem moltes molt bé. accions comunicatives i intento amb els altres, no? Però el factor econòmic és molt important i no sé, és Ja, la ja, part no. que més veig. Sobretot amb els de la fruita, per les bossa petita, eh? És a dir, és aquest el punt, eh? Perquè tota la resta ja ho saben que està prohibit, ja que si paper, que si bosses grans. Però com ja aquesta bossa petita, aquesta és la que m'està costant més. Vale? Que jo els hi dic, bueno, vale, pues almenys digues que la gent els hi dic, pues, que la facin servir per congelar, saps? Perquè aquesta va bé per congelar, però bueno, crec que tindríem rato, eh, per parlar. Bueno, me n'alegro molt que estigui generant debat i reflexió. Això és superpositiu perquè és exactament el que volíem aconseguir des del Consorci i des de l'organització i per la meva part. Però bueno, me n'alegro que veig Bueno, i que tu pensarem, tens molts pensarem de fer plantejaments. sessions amb més exemples. En el teu cas també que estàs parlant de mercats de venda no sedentària, que és Claro. veritat que estava més enfocada la sessió a mercats no sedentaris en aquest cas. Municipals. Però Ah, bueno, no. com que també Doncs tenim això sí el... que estaria bé també Sí. indicar-ho, eh? Perquè jo trobo que és molt diferent la manera de tractar el mercat municipal amb un mercat de venda no sedentària, des de Sí, la bueno, gent, des de ja ho hem les indicat que accions...
Les sessions Vale. eren més pensades per mercats municipals. De fet, qui m'escriu i em pregunteu, jo sempre ho explico, que estan obertes Vale. a tothom, però en aquest cas s'han passat específicament i s'han fet a mida dels mercats municipals. Però bueno, prendrem nota perquè també es podria fer formació específica per l'altre àmbit, vull dir, Sí. o fer una formació conjunta que realment aglutini informació per tothom. Vale, merci. De res. A veure, per què estan dient al xat, molt contenta, m'has fet reflexionar mentre parlaves, s'ha de fer una mirada profunda i analitzar. Això ho diu Marga. Bueno, és molt interessant. A veure, què més? Bueno, res. Bàsicament crec que quasi tothom ja ha dit la seva. Doncs pues falten 5 Hola. minuts. Ah, perdona, aquí Hi tenim ha un una... hola, Aquí hi ha un hola. hi ha un hola. Hola, sóc la Marga, que ha fet aquest missatge. Jo estic treballant a Mercat Municipal de Vilanova, al Mercat del Centre, i t'haig de dir que, en part, la Imma té raó, és veritat, però també t'haig de dir que els consumidors ens fan portar a tot el que és responsabilitat, perquè són els primers que et diuen aquesta carmanyola de què és? I estem amb el biodegradable, estem amb bosses d'aquestes de fècula, i és que et venen cada vegada més amb carmanyoles, amb bossa d'aquesta de guardar la fruita a la nevera, aquesta que és com una malla fineta, doncs ja no volen ni que els hi posis les coses dintre de la bossa, sinó que directament et porten ells la bossa o que els hi donis el producte tal qual. Vull dir, estan com a molt conscienciats i ells moltes vegades ens fan reflexionar nosaltres perquè nosaltres estem dintre del bucle, no? De que ja ho estàs utilitzant sempre igual i per què has de canviar? I ells mateixos són els qui et fan canviar totes aquestes coses. És genial, Marga, perquè el que estàs dient tu, això suposo que són consumidors entregats a la causa, consumidors activistes, però per altra banda hi ha gent, clar, i vosaltres veig que també, eh? Però per altra banda hi ha gent clar, que això necessita que tu li diguis, que pugui fer servir. Per això us deia lo de la materialitat, que no la farem aquí, el que us deia, això està reservat per persones d'institucions, però sí que és veritat que aquesta visió compartida de, no, el que tu dius d'anar adaptant-nos, això està fent que innovis. I està fent, per això us deia que la relació entre sostenibilitat i innovació és claríssima, no? I per això és tan important aquest procés, diguem, de no quedar solament en bones paraules, sinó baixar accions concretes que us permetin mesurar impacte, el que comentava abans la Imma, no? Això de la bossa m'aniria molt bé perquè tal, perquè això per ella és prioritari, és material. Igual que ho és tu, Sí, sí. el tema de la xarxa. Totalment d'acord. Moltes gràcies. De res. Bueno, sembla ser... Doncs, Imma, si vols, podem deixar aquí. També tenim el correu obert per qualsevol consulta que pugui sorgir després de fer la sessió. I res, a convidar-vos a tothom a la següent sessió del 2 de juny. I poca cosa més, que penjarem la informació, el vídeo i el material a la web dels mercats i que si teniu alguna dubte i li voleu fer arribar a la Imma, si et sembla bé, també podem utilitzar el nostre correu Sí. desmercats@gencat.cat. I res, Imma, Perfecte. donar-te les gràcies i a tothom que hagi estat connectat i que ens veiem en 4 setmanetes. Perfecte. Sembla? Gràcies, D'acord? Silvia. Doncs ho deixem aquí, si va bé. Sí, deixo Dos de abraços gravar, a llavors, tothom. eh?